Doncs bé, molt necessària aquesta reflexió silenciosa en un dia com el d'avui. De fet, ara a les 8 hi ha concentració convocada per la comunitat LGTBI aquí davant de l'Ajuntament. Nosaltres, com que estem en aquest Consell de Barri, doncs no hi podrem assistir, però està bé que els hi fem un record. Doncs comencem, si us sembla, el Consell. Abans de res, un advertiment tècnic. Vale? Veieu que hi ha un parell de càmeres a la sala. Fruit del procés, no?, que vam estar fent per... A veure... del procés que vam estar fent de revisió dels consells de barri, de com millorar-ne l'accessibilitat, la disponibilitat per la gent que no hi era o fins i tot el tema de les actes, no?, que triguen temps en ser-hi, doncs va sortir la proposta de gravar el Consell i penjar-lo a la web del districte. Així doncs, aquestes càmeres estaran gravant el Consell de Barri i això es penjarà després a la web del districte. Quan vulgueu parlar, si no voleu sortir al vídeo, simplement ho heu de dir, aixequeu la mà, el vídeo es pausa i ja està. Però que sapigueu que si no dieu res, doncs aquest consell es grava i es penja a la web del districte. Doncs explico una mica com anirà el Consell. Com sabeu, l'ordre del dia no el posa l'Ajuntament, el posa la comissió de seguiment d'aquest Consell de Barri, que està formada per diverses entitats de la Teixonera, que decidim conjuntament quins són els temes importants, quins són els temes diguem, rellevants o de caràcter col·lectiu que cal parlar en els Consells de Barri. Si recordeu totes les reflexions que sortien dels consells en la línia, no, de que són els espais on hem de tractar temes que requereixin de la implicació i de la reflexió de tot el barri, perquè hi ha moltes altres vies i molts altres canals, no, des de personals, telemàtics o de tota mena, no, o més formals, des de les instàncies, IRIS, etc., per entrar qualsevol tipus de qüestió o requeriment a l'Ajuntament, mentre que els Consells de Barri, que és on ens trobem els veïns i veïnes, són els espais útils per parlar entre tots de temes de futur que afecten a tot el barri de la Teixonera. Doncs en aquesta línia és en la que es fixa l'ordre del dia i els temes a parlar al Consell. En primer lloc, es farà una informació de govern sobre projectes al barri des del darrer Consell de Barri, una mica a nivell tècnic i molt breu, no? Retorn de les obres en curs, informació diverses de temes pendents. També explicarem el procés del PAM i del PAT, no? El retorn de tot el procés i les propostes on s'ha estat treballant des dels diferents barris, no? Doncs com està aquest procés del PAM i del PAT. Parlarem també del pressupost del 2016, com està el tema del pressupost, quins són els diners a nivell de districte que tenim. I també, tot i que ja ho he avançat una mica amb el tema del vídeo, el retorn del treball elaborat després dels primers consells de barri, no? On avaluàvem el seu funcionament, com es treballa des de les entitats i com els podem millorar. Tot això seran temes breus, perquè després els temes, diguem, monogràfics que la comissió de seguiment ha decidit que hem de tractar en aquest Consell de Barri és, en primer lloc, la reforma, el projecte de reforma del mercat de Vall d'Hebron, que és un tema imminent. També després la situació de l'edifici de Santa Rosalia 91, que és una qüestió que, encara que sigui només d'un edifici, no, doncs és un tema pendent fa molt de temps i és un tema a discutir entre tots. També, molt important, el nou espai d'entitats de la Teixonera, no? La informació del procés de definició d'espais i el procés de gestió de l'espai. Aquí hi ha un procés que ja s'ha començat a fer i seran doncs les pròpies entitats que hi han participat també els que expliquin com està això, en aquest cas l'Assemblea de Joves. També la informació de la Festa Major de la Teixonera, que vindrà en breu. I, per últim, la informació sobre el projecte de recuperació de solars al barri.
Doncs aquí, en aquest cas, aquests dos punts també els faran les entitats respectives i al final de tot hi ha el torn de precs i preguntes amb les preguntes que heu entrat per escrit en primer lloc. Com que hi haurà alguna pregunta, que ja les hem separat, que fa referència a algun dels temes que estan a l'ordre del dia, aquestes preguntes sí que es faran abans. La resta, que són de temes que no estan a l'ordre del dia, doncs van al torn de precs i preguntes. Doncs, sense més, comencem pel primer punt. Comences tu, Eduard, sí. Oi? Doncs comença, ens acompanya l'Eduard Vicente, el nostre gerent, que començarà per aquest punt, també el Pau González, el nostre conseller tècnic, i la Elsa Plaza, la consellera de barri de la Teixonera. Doncs, Eduard. Sí. Algun tema que havia quedat pendent del darrer Consell de Barri? Una veïna, Alexandra Florentí, del carrer Santa Albina, ens havia demanat una inspecció tècnica al seu edifici. Segons la normativa vigent, l'administració no pot fer aquesta inspecció i s'ha de realitzar mitjançant un tècnic competent i independent. Això ja ho transmetrem i transmetrem aquesta petició. Hi ha una sobre simbologia de feixista nazi, més tard si vols intervenir tu, Pau. Després, també hi havia unes preguntes d'un altre veí referents a un solar al carrer Santa Gemma número 13. Aquí es va mirar, ja l'any 2015 es va realitzar una execució subsidiària de neteja i desbrossada i també hi havia una petició molt genèrica a efectes de Can Cortada de fer uns arreglos, però aquí ens han de concretar a quins solars es referien. També contactem amb aquest veí. Després vam fer també, s'han reposat uns seients que ens havien demanat al carrer Besòs. Aquest també s'ha produït el repintat dels mateixos i col·locar-los correctament. I volia comentar, vam fer amb l'associació de veïns també una visita pel barri, a efecte de determinats punts on també revisar el seu estat. Van sortir peticions concretament al carrer General Mendoza, al voltant del número 37, sobre un arbrat que estava en mal estat. Això s'està revisant en Parcs i Jardins per determinar la retirada de l'arbrat i ja no plantar-ne més en aquest punt i habilitar-lo ja com vorera. També a la vorera de Santa Albina, Besòs, Mareu dels Àngels, es demanava una nova pavimentació, una cantonada i renovar també uns bancs que també s'ha pogut realitzar. Aquí al carrer Arenys, al solar al costat d'Herta Frank, que l'havíeu demanat el tancament, arreglar el tancament del solar, una desbrossada, i això també ho hem pogut realitzar. Queda veure aquesta barrera que hi ha a l'accés aquest al costat del centre cívic per poder posar una tanca, com ho podem solventar. Hi havia una tanca d'Endesa que feia un temps estava a Plaça Isop i això també es va parlar amb la companyia i es va poder arranjar. Ens van preguntar els veïns per què hi havia aquelles tanques a les escales que pugen a l'avinguda de Martí Codolar, diguem-ne, sobre la piscina de la Clota. Aquest pont està malament a nivell estructural i els nostres equips d'estructures vials el tenen tancat a l'espera de que pugui haver-hi una inversió pel seu arranjament. Hi ha un espai que el vam parlar aquí amb veïns al centre cívic, que és una intervenció que farem en breu a la plaça de Teixonera, diguem-ne, Fastenrat Rossell, a nivell de rehabilitar els jocs infantils, el paviment, reposar uns bancs que s'havien demanat a la part superior. És un espai amb dos nivells. Farem també una intervenció des del districte per fer una posta al dia seguint indicacions que ens veu dir els veïns. Hi havia una petició de Pipicant. Els pipicans, els que diem zona d'esbarjo de gossos, amb més de 700 metres quadrats, i ara hi haurà un per districte. El de Horta Guinardó està ubicat al carrer Colla l'Entorn i durant aquest mandat es realitzarà també durant aquest punt. Havíeu demanat col·locar taulells d'anuncis
a la sortida del, del metro carrer Arenys i un altre al casal de Tajorena. També això ho estem treballant amb els béns urbans, que és el departament intern que tenim a nivell de la ubicació d'aquests elements, els taulells, i també tractarem amb ells que d'una manera àgil es puguin col·locar. I bueno, això era un repàs una mica en síntesis de petites coses que havien sortit al Consell de Barri i posteriorment vam fer també aquesta visita amb veïns que van provocar aquestes intervencions. Tu, Pau, sí, jo per afegir un parell de temes que també quedaven penjats, un era el de les plaques de del Ministeri de la Vivenda franquista. Va sortir l'anterior Consell de Barri i nosaltres estem treballant per mirar d'una banda hi ha un cens de l'any 2007 que es va actualitzar l'any 2010 i des d'aleshores no s'ha fet res més i estem mirant d'actualitzar aquest cens perquè pot ser que hi hagi hagut obres a les façanes o que hi hagi plaques que ja no hi siguin i per tant estem actualitzant aquest cens i la idea és intervenir el més aviat possible per retirar aquestes plaques. Sí que és cert que no és fàcil intervenir en una façana perquè no és un element que sigui públic, però sí que estem mirant els elements per poder, com a ajuntament i per tant paisatge urbà i per garantir el compliment de la llei de memòria històrica, mirar de retirar aquests elements. Després hi havia un altre tema que va sortir a l'últim Consell de Barri que ha anat sortint, que era el de senyalitzar a l'interior del metro del Coll Teixonera que la sortida menys llunyana, no la més propera, però la menys llunyana al Parc Güell és la de l'altra banda, diguem. Això ho hem encarregat des del districte. En principi, en unes 4 setmanes hauria d'estar posat la senyalització. Sí que dir-vos que des de TMB, diguem, no veien clara la senyalització, perquè s'entén que el Coll Teixonera no és una de les estacions per anar al Parc Güell, perquè encara que baixis per l'altra banda estàs lluny i és una excursioneta arribar fins al Parc Güell, però en tot cas sí que des del districte vam insistir en que això estava passant i per tant almenys que sortint per l'altra banda i no per aquí a la plaça de Doctor Matías Guiu, i això en principi en unes 4 setmanes hauria d'estar senyalitzat. Després hi havia el tema del PAM i del PAT. Això és una mica per fer retorn de quin moment estem. Si recordeu, a l'últim Consell de Barri vam estar parlant una bona estona dels reptes de la Teixonera per aquest mandat. Posteriorment, això va ser a finals d'any, posteriorment es va obrir un procés participatiu tant presencial amb unes 300 cites a nivell de ciutat com virtual a la plataforma Decidim Barcelona. I ara el que s'ha fet és volcar totes aquestes propostes, que n'hi havia més de 10.000, per construir un document, d'una banda ajuntant aquelles propostes que fossin similars o iguals, intentar construir un document amb un número més raonable d'actuacions. Com em sembla que ja vam explicar, la potestat d'aprovar o no aprovar el pla d'actuació del districte és del plenari del districte i per tant ara el que hem començat a fer és a compartir aquest buidat de quines propostes ha fet la ciutadania i la proposta que hem fet des del govern d'agrupar aquestes propostes en actuacions. Hem començat a compartir-ho amb els grups municipals i la idea és que o just abans de l'estiu o just després poder anar a portar a plenari els plans d'actuació de districte i el pla d'actuació municipal. I tema pressupostos, et toca a tu. Bé, el passat mes de maig es va aprovar definitivament el pressupost d'Ajuntament pel 2016. Això vol dir que s'aprovaven les partides que són els diners que ens permeten fer el funcionament del dia a dia, el que seria el manteniment i els seguiments dels serveis que dona l'Ajuntament i el districte en particular. Aquesta aprovació del pressupost en el conjunt d'aquestes partides de despeses pel nostre funcionament del dia a dia i també per lo que és la partida de subvencions ha suposat un increment que té com a mitjana un 10% d'increment. Aquí sí que volem posar èmfasis que l'equip de govern ha posat molta rellevància en l'increment dels diners amb els que hi compta tot l'Ajuntament i en particular el districte per tots els seus serveis socials del territori. El districte d'Horta-Guinardó anualment destina 6 milions i mig d'euros
per tots els seus 5 centres de serveis socials i tota la població d'usuaris que això suposa, i aquesta partida d'una manera molt extraordinària ha tingut un creixement d'un 62%, que situa pràcticament en 10.400.000 euros. Bé, tot això suposarà pues, un major servei tant qualitativa com quantitativament als serveis socials. Tornant al que és més la nostra vida del dia a dia i sense ser farragosa amb xifres, diguem-ne, sí dir que aquest increment que hem tingut que explicava de mitjana del 10% als pressupostos del districte han suposat reforçar, per exemple, partides com el manteniment de l'espai públic, aquestes accions que parlava abans que podem intervenir, a banda que tenim unes partides fixes, sí que han suposat un increment de 100.000 euros per lo que és actuar al carrer i també actuar equipaments municipals com aquest centre cívic i tota la xarxa que té el districte pel territori. També ha suposat consolidar una despesa que mai l'acabàvem de tenir dotada i teníem que fer diguem-ne enginyeries per poder-la tenir, que són dos partides que són de reforç per les, sobretot les festes i els actes que feu al carrer les entitats, festes majors o coordinadores, etc. I això suposa tenir diners ja establerts per lo que són les infraestructures amb les que us ajudem, diguem-ne, per fer els actes i les connexions elèctriques dels mateixos. Hi ha un elenco també de partides que s'han pogut consolidar i han estat donades per donar suport a diverses gestions de diferents casals que tenim pel districte. I pràcticament, per últim, ha suposat aquest increment, com deia, nosaltres li diem capítol 4, que és el capítol de les subvencions, que l'incrementar-se en 50.000 euros aquest any ha permès donar més abast a tot el ventall de projectes que ens han presentat i a les entitats i que a nivell polític pues, s'han pogut resoldre favorablement. I bé, era només llançar aquest missatge de que tenim ja aquest pressupost per poder continuar tot l'any i finalitzar-lo amb aquest reforç que hem tingut. Aquí només afegim al punt del pressupost dues coses. D'una banda, que aquest pressupost és una fruit de l'acord amb diferents municipals i per tant també que no és una cosa només del govern sinó fruit d'aquest acord amb Esquerra Republicana, el PSC i l'abstenció de la CUP que també va facilitar l'aprovació, que també crec que és de rebut dir-ho. I d'altra banda que estem treballant per una de les peticions que es feien en els consells de barri de separar les partides aquestes que tenim agregades amb districtes o amb tot l'Ajuntament per poder fer l'explicació dels pressupostos de barri. Això s'està treballant en coordinació amb l'àrea de recursos. Sí que és cert que hi ha coses molt fàcils d'ubicar, és molt fàcil ubicar una actuació que fem a Fastenrat amb Rossell, no? És fàcil dir que això és una inversió que fa l'Ajuntament a la Teixonera i és més difícil d'ubicar altres partides més difícils d'ubicar territorialment. En tot cas, aquest esforç s'està fent per avançar cap a aquesta explicació més transparent i més fàcil dels pressupostos municipals. I pel que fa al tema dels consells de barri, abans explicava com estava el tema del PAT, l'altre tema que també va centrar part del consell de barri anterior va ser el procés de millora dels consells de barri. Si us recordeu, vam estar una mica analitzant què fallava, què funcionava, què calia canviar, què calia mantenir, i teníem el suport d'una cooperativa que havia realitzat diferents treballs en temes de participació i que ens ha fet un informe amb diferents propostes. Us expliquem una mica un resum de l'informe. Ells es centraven en diferents elements. Per exemple, a nivell de contingut, una de les coses que ells observaven és que hi havia diferents col·lectius o diferents actors que tenien diferents expectatives de què veníem a fer aquí al Consell de Barri. Hi havia gent o hi havia actors que venien a traslladar temes molt puntuals, molt concrets, molt individuals, i d'altres actors o col·lectius que buscaven un àmbit més comunitari, més de barri. Per tant, això podia generar, com que hi havia diferents expectatives, podia generar diferents friccions o diferents valuacions de si estava funcionant o no el Consell de Barri. Una de les coses que sortia arrel de les 11 comissions de seguiment i els 11 consells de barri era la necessitat d'aquesta informació pressupostària a nivell de barri,
I ell, la cooperativa, ens plantejava una transició des del model actual cap a un consell de barri on s'abordessin temes, grans temes de cada barri, i canalitzar les queixes o propostes més individuals amb altres canals que fossin més eficients i ràpids, que no esperar 6 mesos a traslladar a l'Ajuntament el que sigui. Sí que és cert que això no ho podem deixar de fer d'avui per demà, i per tant es plantejava una transició. Sí que sortien propostes de millorar les eines de comunicació, que la resposta fos més àgil, i un dels temes que també es detectava és la repetició de temes que van sortint a cada Consell de Barri, i que això també desgasta a tothom. I per això ens proposaven millorar els mecanismes de resposta i de seguiment i control de que les coses que es van responent després passen o no passen, o si s'han, o garantir que s'han respost. Amb aquest aspecte i amb la resta, aquests informes els tenim tant al districte com l'àrea de participació de la ciutat. Hi ha algunes coses que com a districte podem canviar, com per exemple el fet de que l'ordre del dia apareixi als cartells. Això és un tema que podem canviar nosaltres i que ja hem fet, i de fet tots els consells de barri d'aquesta segona tongada ja tenen l'ordre del dia als cartells, que és una cosa que també sortia en la valoració que feia la ciutadania. Però hi ha coses que dependran de canvis més normatius que, per tant, s'hauran de treballar a nivell de ciutat. A nivell de comunicació, sortia la proposta aquesta de posar l'ordre del dia als cartells, que ja ho acabo de comentar. Sortia una proposta de pujar les actes a temps, que si ho recordeu, l'última tongada de consells ja vam escurçar molt el temps de penjar les actes, i estàvem un mes i mig o així, no, quan hi havia el següent consell. I ara, amb el tema de gravar-los en vídeo i penjar-los, en principi en uns 10 dies hauria d'estar ja el vídeo disponible per tothom per poder fer seguiment de tot el que haguem dit avui aquí. Després es plantejava intentar clarificar conceptes i espais, i per tant explicar millor què és el Consell de Barri, com funciona, què és l'audiència pública, com funciona, quins mecanismes té l'Ajuntament d'informació, proposta o queixa ciutadana, i poder editar un díptic o un tríptic o un element informatiu per a la ciutadania per explicar quins mecanismes té per adreçar-se a l'Ajuntament. En matèria de millorar la participació, ens proposaven fer un mapa d'actors del barri i per tant veure qui hi ha al barri i qui hi ha al Consell de Barri, i veure qui existeix com a col·lectiu al barri de la Tejonera i no està venint als Consells de Barri. Aleshores, treballar perquè aquests actors que no estan venint al Consell de Barri puguin sumar-se, si és que ho volen. Com a mínim que coneguin que tenen un Consell de Barri i que tinguin i poder convocar-los. Una de les coses que sortia també era augmentar la freqüència dels consells de barri. Sí que la mateixa cooperativa ens deia que això no era viable en un districte com aquest, amb 11 barris i mig o 12, i perquè augmentar la freqüència dels consells de barri vol dir augmentar els recursos disponibles per gestionar tota la informació, tots els temes que surten en els consells. I per tant ens plantejava anar cap a augmentar la freqüència, però no veien el poder fer-ho ja aquest any. Un altre tema que ells analitzaven era la relació entre els consells de barri i altres espais, com pot ser l'audiència pública, i per tant clarificar ben bé per què serveix, quin és l'objectiu de cadascun dels espais de participació de l'Ajuntament, i que la mateixa gent no anem als diferents espais a parlar dels mateixos temes, que això genera aquesta sensació de reiteració de les mateixes coses. I per últim, a nivell de comissió de seguiment, plantejaven que a banda de preparar l'ordre del dia, la comissió de seguiment tingués un pla de treball anual, que es marqués les seves pròpies fites anuals i anés treballant per fer seguiment dels temes del barri més enllà de les convocatòries del Consell de Barri. Doncs, bueno, tota la millora dels espais de participació, sabeu que és una qüestió que s'anirà treballant durant tot el mandat, no és evidentment d'avui per demà, però bueno, ara tenim una bona diagnosi d'aquests espais i de com treballar per millorar-los. Seguim amb el primer dels punts de l'ordre del dia, el punt, diguem, dels punts monogràfics sobre el mercat de Vall d'Hebron. Tenim un PowerPoint de suport perquè veieu una mica les imatges, vale? Posa el cable.
Sí? S'està veient. Vaja. Se veien ara, ara, ara. Sí? Vale. Vale. Doncs aquí teniu la situació del mercat de Vall d'Hebron, que com ja sabeu està a la Teixonera. L'estat actual del mercat, diferents imatges per fora, no? I com és de necessària la seva reforma. També en els nous edificis construïts, com té uns accessos doncs, bastant complicats, falten espais per emmagatzematge, com els entorns doncs, no són els millors possibles, no? Precisament per donar vida a un espai com un mercat que ha de tenir una bona centralitat per poder tenir ús, per dins les parades. I aquí aniríem una mica a tota la part inferior, no? Com és en diguem, els de front, no? Els alçats, com es veu ara mateix aquest mercat i com és en les plantes inferiors, soterrades. Doncs a partir d'aquí, la proposta que s'ha treballat amb l'Institut de Mercats, Municipal de Mercats i amb els paradistes, doncs ara ja hem començat a obrir-la i a participar-la amb la resta del barri. Es va fer una primera sessió d'explicació oberta. Vale? Tenim, aquest seria el volum actual del mercat, es planteja una ampliació de l'espai del mercat per acollir un supermercat a proposta doncs, dels paradistes, que consideren que això doncs, milloraria l'afluència de públic i la complementarietat entre els dos espais. També tot això es dotarà d'una mateixa façana, o sigui, l'espai destinat al mercat creixerà, no? Veieu aquestes línies discontínues que són les ampliacions. Ara aquí veiem els entorns. Veieu en primer lloc l'accés al mercat, això és la banda que dona a la ronda de dalt. Vale? Aquí, això seria la ronda. Aquí teniu la zona logística i els aparcaments, no? de clients i les plantes de soterrani. Aquí davant estarien els locals, que ara mateix ja tenim, no? Doncs ja existeixen unes botigues. Estaria després la part del mercat i al fons la part del supermercat. Això també inclouria un ascensor aquí a baix per connectar amb Saturnino Calleja, que hi ha un desnivell molt important, no? I llavors estaríem parlant no només de la urbanització d'aquest volum, sinó també de tota aquesta àrea diguem, dels carrers de l'entorn. Vale? És urbanització del mercat i dels seus entorns. A més, aquest mercat incorporaria com a tret distintiu un hort urbà en la seva coberta. Aquí podeu veure, això seria com es veu de costat. Vale? Abans estàvem veient el plànol, no? Pues ara de costat. I per dalt hi hauria l'hort. Bueno, aquí és una mica els plànols de com quedaria per dins. Són aquestes tres zones que dèiem abans. La zona de locals, la zona de mercat i parades i la zona de supermercat. I tot per sota serien les plantes amb les zones de logística, càrrega i descàrrega, tot el trànsit de mercaderies, no? Que es farien, bueno, de fet ara ja es fa en subsol, per no complicar la urbanització dels entorns, no? Que li donarà realment un accés molt diferent al mercat, incloent-hi també l'ascensor, que dèiem, no? O sigui, una escala i un ascensor. Diguem, això seria una mica com quedaria el mercat inserit respecte dels entorns, i aquesta seria una vista frontal, no? de com quedaria. Ja hi ha una qüestió, no, que hem començat a comentar a l'Institut de Mercats, aquí posa Mercat de Vall d'Hebron. Evidentment, com que el mercat està situat a la Teixonera, doncs tenia molta més lògica que compartís el nom, no? Mercat de la Teixonera Vall d'Hebron. I això ja ho hem començat a dir, i de fet el punt de l'ordre del dia ja ho posa, no? Doncs des de Mercats no hi veu
no hi veuen problema, no, en aquest canvi de nom. En tot cas, això seria com quedaria vist des del costat. Això, doncs, més vistes des del costat, totes les plantes per sota entre aparcament i logística, no? I una mica diferents vistes dels accessos, no? Que serien totalment accessibles a peu pla i per persones amb mobilitat reduïda, diguem plànols de les diferents plantes de l'hort, en tot cas, que serà un element doncs molt molt distintiu i que ocuparà pràcticament tota la coberta, com veieu aquí. Vale, i això serien una mica imatges construïdes de com podria quedar aquest mercat, no? Doncs, si veieu, aquest seria el frontal de cara a la ronda, i això seria una mica la visió des de dalt, no, amb els horts urbans a sobre del mercat, no? Una mica tota aquesta peça, no, que veuríeu aquí blava al mig del tot, no? Pues aquestes serien els horts. Amb aquesta façana, no, doncs molt personal que hem estat veient, no, que embolcallaria tota l'estructura del mercat, i tots els accessos reurbanitzats, tant per aquesta banda, no, com per la banda de la ronda. Doncs, que sapigueu una mica els temps, no, i com va tot aquest procés. A l'octubre-novembre està previst que comencin les obres. Seran unes obres llargues, no? És una remodelació doncs molt important, i finalitzarien cap al maig del 2018. Tot aquest procés, no? Doncs, l'anirem seguint a partir d'una comissió de seguiment, no? Tant paradistes com veïns i veïnes, i paral·lelament també s'anirà treballant en la proposta de com gestionar l'hort urbà. Penseu que tenim moltes entitats o moltes entitats especialitzades, no, en treball social, no, al districte, i seria molt adequat doncs que aquestes entitats doncs ens poguessin fer una proposta, doncs bé, a partir de la xarxa de foment d'ocupació o la gent de Tres Turons, que de la fundació, que hi treballen, no, i ja estan fent el repartiment a domicili. Doncs bé, estudiem propostes similars perquè hi hagi una proposta de gestió de l'hort, però en aquest cas, no, doncs tot això es farà de manera participada i oberta a les entitats del barri. Què costa tot això? Doncs, tota aquesta reforma, tant la del mercat com la dels seus entorns, té un cost de 9 milions i mig d'euros. Doncs, no és un cost petit, però és una qüestió que cal entomar, no? Doncs, per dignificar, doncs, no només el mercat, sinó també tots els seus entorns. Si us sembla, la Núria, com a representació del mercat i dels paradistes, si vol afegir alguna cosa també una mica del procés. Ells també, des de la seva banda, que ho tenen molt treballat, perquè això ja hi ha molta feina feta amb l'Institut de Mercats i els paradistes, no, que són els que impulsen ja des de fa molt de temps aquesta reforma. Sí. Portem 12 anys intentant que arribés aquest moment de veure la remodelació en marxa, i bueno, pensem que els mercats municipals són uns eixos vertebradors dels barris molt importants, que creen, socialitzen, no, els barris, la gent. A més, avui en dia els mercats municipals han de ser centres de la bona alimentació, del producte de proximitat, del bon menjar, de crear bons hàbits i
com a operadors individuals, mercats municipals, únicament com a mercat, necessitàvem doncs, un operador comercial que ens acompanyés per donar el bon servei que el ciutadà avui en dia necessita. I això farà doncs, que el mercat també es modernisi, que canvi els seus horaris, la gent treballa i en conjunt el mercat es posa una mica en el segle XXI. Ens fa molta il·lusió també allò de l'hort urbà, perquè doncs, va molt unit no? L'hort, tenim un espai cuinem, que també doncs, és molt social i amb l'hort a dalt doncs, encara pot servir més doncs, per explicar l'aliment, la qualitat, el producte de temporada, que la gent aprengui a menjar amb els productes que són d'ara, no? Que no venen a qualsevol època i tenen que fer molt malbaratament d'energia per a poder arribar als nostres plats. Gràcies. Molt bé, gràcies a tu, Núria. Doncs fem un torn de paraules si algú té alguna pregunta sobre el mercat, única i exclusivament sobre el mercat. Vale? Gràcies. Jo voldria preguntar si estarà tancat durant algun temps, si amb aquestes obres, quin temps? Només. Sí, un moment, sí. Hi ha alguna altra paraula sobre el mercat? Fem totes les paraules. Algú més? Vale. Sí, me gustaría saber cómo quedaría la fachada de Saturnino Calleja, porque está muy abandonada. Sé que, como habéis comentado, vais a reformarlo y tal, pero ¿cómo va a quedar? Porque no ha quedado muy... no se ha visto muy bien. Habéis comentado el ascensor y tal, pero ¿van a desaparecer las escaleras estas nuevas que se hicieron, que son tan estrechas? ¿Cómo va a quedar la acera de Saturnino Calleja, etcétera? Agraeixo molt la pregunta de la senyora que ha fet referent a quan tancarà el mercat, perquè és un tema molt important ara per nosaltres, perquè hi ha molta rumorologia i és un lloc que anirà molt bé per explicar-ho. El mercat no tancarà les seves portes en tot aquest any 2016, només tancarà el mes d'agost del 2017, 30 o 40 dies, per acabar ja tota la fase que necessiten perquè estigui tancat, però el resto de l'obra es farà amb el mercat sempre obert. I aquest agost el mercat està també obert. Vull dir que és molt important aquest tema. Gràcies. Sí, sobre els darreres de Saturnino Calleja, diguem-ne, en el projecte es contempla refer aquest darrere. S'està fent el projecte de les escales per ampliar-les i sobretot incorporar un ascensor que farà la connexió entre Trueba i Saturnino Calleja, diguem-ne, per fer la més accessible el darrere al mercat. Com, perdó? Ara el detall de la vorera no tenim el perquè s'està treballant amb el projecte d'urbanització d'aquests entorns i ara exactament la vorera... Ho mirarem perquè no tinc clara la intervenció exacta a la vorera, perquè sé que s'ha agafat tot el que és el mur, diguem el mur, tot el que és el suport al desnivell amb escales i l'ascensor. I a més s'està treballant molt amb els de la promotora Corps que estan acabant els seus edificis i també fan l'entrega cap a aquesta banda. La vorera no tinc clar que s'intervingui. S'estan variant, sí, sí. Doncs passem al següent punt, si us sembla, la situació de l'edifici Santa Rosalia 91. Sí, l'edifici Santa Rosalia 91, que sabeu, es va procedir a desallotjar, diguem-ne, per la particular situació que patia i es va començar a fer l'expropiació per part de l'Ajuntament. Durant el primer trimestre d'aquest any es va acabar d'expropiar tot, vull dir, actualment tot l'edifici és propietat de l'Ajuntament de Barcelona. Crec que alguna finca encara està en fase de fer els últims tràmits d'inscripció. I amb el darrer grup de veïns expropiats també vam seure, hi havia unes diferències d'imports i això es va poder transaccionar, diguem-ne, en favor dels veïns i es va acabar de fer aquest pagament. Fet això, va ser per Setmana Santa, jo crec, més o menys, a principis d'abril, l'Ajuntament aleshores va impulsar
a l'expedient de procedir a l'enderroc. O sigui, la voluntat que té l'Ajuntament és procedir a l'enderroc de l'edifici, perquè no considerem que no té cap ús per mantenir-lo, fer l'enderroc i també fer una urbanització provisional, diguem-ne, com a plaça d'estada del que és la base on està ubicat l'edifici. Just quan anàvem a procedir a impulsar aquest enderroc, sí que a nivell, diguem-ne, administratiu i després judicial, l'antiga comunitat de propietaris, ara la propietat de l'Ajuntament, l'anterior comunitat de propietaris, sí que va presentar un escrit als jutjats demanant la suspensió d'aquest enderroc, principalment per revisar que pogués ser que les causes dels dèficits estructurals que té l'edifici poguessin estar ocasionades per les obres del metro, de la línia 5, en el seu moment. L'Ajuntament va contestar també davant el jutge argumentant que enteníem que no era així, perquè a vegades hi ha informes d'enginyeries que així ho constaten, però en aquests moments està aturada, el jutge va procedir a fer una suspensió temporal d'aquesta acció d'enderroc i ara estem a l'espera que el jutge resolgui sobre aquesta petició que havia fet l'anterior comunitat de propietaris per veure si determina el que proseguim amb l'enderroc o acabi de dilucidar aquesta qüestió. Estem esperant perquè és un procediment que es diu incident dins el procediment legal, que creiem que no ha de ser molt llarg, però estem a l'espera d'aquesta darrera resolució per veure com proseguir amb la voluntat que té l'Ajuntament, que insisteixo és d'enderrocar i urbanitzar aquell tros on està ara ubicat. Doncs sobre aquesta qüestió hi havia una pregunta, bueno, una demanda d'intervenció entrada pel senyor Claudio Blanchelli. No, un momentito, que te llegue el micro, Claudio. Pues no tengo preguntas, tengo solo que relacionar sobre el tema. No tengo preguntas, lo tengo claro. Por lo tanto, esperaré mi turno de palabra, si os parece bien. Ahora. Lo que quieras añadir sobre Santa Rosalía es ahora el momento. No es una pregunta, amigo. Sea, perfecto. Sí. Pues nada, la mi intervención era más que nada de cara a los vecinos, porque la gente que me conoce me pregunta, pero ¿qué pasa con Santa Rosalía? Las explicaciones que dais vosotros me parece muy bien, o sea que, pero es importante subrayar que si un juez ha pagado las obras es porque alguna razón estará valorando, ¿de acuerdo? Porque nosotros hemos, la vieja, como se dice, la vieja comunidad, pues todavía se resiente que en tan poco tiempo se pueda borrar 50 años y más de vida en un edificio que tenía otra destinación según el PGM del Carmelo, ¿de acuerdo? ¿Y cómo nos encontramos hoy en día? Pues es una continua desilusión y batalla, porque para que os cuente la última, es que los vecinos de los propietarios de Santa Rosalía 91, que por cierto, no todos los expedientes administrativos están cerrados, no me vengan con historias que el ayuntamiento es propietario al 100% del edificio, porque no es verdad, ¿vale? Y es por eso que también el juez ha bloqueado el derrumbe. Pero para dar una noticia de última hora, pues los propietarios de Santa Rosalía 91 están obligados hoy en día a pagar la plusvalía de su piso expropiado o la plusvalía de la revalorización del suelo, la parte proporcional. ¿De qué? De una venta. A nosotros nos han expropiado. Yo recuerdo cuando me peleaba con el ayuntamiento, con los técnicos, porque aquí existe una tecnocracia que nos aplasta. Yo no entiendo, para volver al principio de vuestra explicación, si no he entendido mal, ¿cómo se puede negar, hacía referencias tú, Vicente, cómo se puede negar a una señora que habías pedido, si no me equivoco, una inspección técnica?
si no me equivoco. El primer, el ciudadano, ¿dónde va a pedir ayuda e informaciones? A los representantes políticos. ¿Y cómo me contestáis? Técnicamente, me estáis diciendo que no se puede hacer. ¿Dónde va el ciudadano? Cuando yo me peleaba porque pagaban el importe del nuestro piso, ¿vale? Muy bajo el ayuntamiento, yo me batallaba porque decía, no es posible, el precio de mercado de la vivienda de segunda mano en esta zona es esta. Ah, no, Claudio, ayuntamiento, esta no es una venta, es una expropiación. O sea, cuando me tiene que pagar es una expropiación y no es una venta, pero cuando tienes que recaudar los impuestos, pues es una venta. Pues, ¿dónde está el sentido común, señores? Ha hecho referencia, y es correcto, ¿vale?, el gerente, que efectivamente 7 propietarios de 31 dijeron que no al dinero que le daba el ayuntamiento. Decían que era poco, que no era correcto. Pues estos 7 propietarios fueron a juicio presentando su valoración. Y en noviembre del año pasado, el Tribunal de Expropiación le dio la razón. Mira tú qué casualidad. ¿De acuerdo? Pero el ayuntamiento, no contento, ¿qué hizo? Recurre la sentencia. Cosa mai vista. Yo informo el distrito. El distrito se pone en marcha, mueve su agente de Moscú en el ayuntamiento y mira tú, en 10 días, ¿vale? Me siento con el director del ayuntamiento, el señor Mercedes Vidal, y reconoce que, mira, retiramos el recurso y pagamos y lo restante, y la señora María de 70 años que le han dado 4 perras, ¿vale? Los que tenían hipoteca, bueno, sistemamos esos 7 que han tenido, perdonar la expresión, los cojones de llegar hasta el final, ¿vale? Claro, si hubieran gastado años de recursos, si hubieran gastado tribunales constitucionales, pues nosotros hemos protestado. Y lo mismo he hecho ahora, señores. He protestado porque tenemos que pagar impuestos de una venta que no es una venta. O la regularización del suelo, donde está escrito. ¿Por qué? Y entonces, siempre el señor Jaume Vidal quiere venir a pactos conmigo. ¿Se puede hacer un descuento sobre los impuestos? ¿Qué descuento? ¿Por qué pactáis conmigo? Lo que os pido a vosotros es un poco de sentido común. ¿Dónde voy yo a pedir ayuda, sino a vosotros, que sois los representantes sociales, cívicos del pueblo? Decírmelo. Y mira tú, un juez ha tardado una mañana a decir, ostras, ¿a qué es Claudio? Este Claudio puede ser que no tenga, puede ser que tenga la razón. ¿Vale? Y el ayuntamiento que políticamente es un feudo socialista, es que yo no lo entiendo, esta tecnocracia de cara al pueblo. Ahí, pensar a la señora María que no paga impuestos y que dentro de un año le pueden llegar 2.000 o 3.000 euros de multa. Más Lara, ¿por qué? Porque la han echado de su piso y tiene que pagar la revalorización del suelo. ¿Dónde está escrito? Es que no tiene ningún sentido. ¿Vale? Por lo tanto, me está bien, pero vosotros tenéis que ayudarme. ¿Vale? Aquí no se paga ningún impuesto. Yo no quiero pactar con nadie. ¿Vale? Y luego veremos, porque así como se han curado o se han cerrado o se han tapiado, perdón la expresión, las grietas de algún edificio colindante al nuestro, a la época, se tapiaron las grietas, ¿vale? Con la construcción de un ascensor, con mejoras, pues mira, Santa Rosalía entró gracias a una persona en el PGM de Carmelo, porque Santa Rosalía no tenía que entrar. Pero se dieron cuenta que algo no funcionaba en la construcción del... Aquí me gustaría que estuviera Alpera, ¿cómo os digo? Como el señor que ha muerto,
poc temps, que era un él lo sabía todo, lo sabía todo. La construcción de los pozos de la boca del metro de la calle Arenys, pues yo no sé si mucho o menos, pero han dado el golpe final a una estructura que tenía sus años. Y nos han tratado. La denuncia no va solo por esto. Está incluso, y esto hubierais tenido que contarlo, también sobre el tema de cómo hemos vivido un año de hotel. El año de hotel que se han gastado no se hubiera podido utilizar de otra forma. 31 propietarios han perdido 31 propiedades. Así de claro. Señores, yo espero solo ayuda. Y yo estoy para ayudar, no estoy para luchar en contra. Al contrario, porque ya he tenido que luchar con la administración anterior. Agradezco todo el interés y cómo os habéis movido. Esto no lo puedo negar y no lo negaré nunca. Pero, señores, os ganan los técnicos y esto no es justo. Estoy cansado. Y los otros 30 propietarios. Gracias. Hi havia una altra paraula que em sembla que també feia referència a aquest edifici de Santa Rosalia 91 del senyor Pau Pérez, pot ser? Doncs ara t'acostem al micròfon. Sí, hola, no, jo com a veí també directament afectat per aquest edifici, que he vist justament a sota, demano que se'ns informi convenientment, perquè clar, és que hi ha la incertesa de que aquest edifici està malmès i ara està aturat l'enderrocament i vivim just a sota, no? Vull dir que ens asseguri que realment és segur allà on vivim. L'altre, si es fa una actuació, l'altre és que el solar que contigo i que limita amb la nostra parcel·la es van fer moviments de terres, ara queda tancat, però si això s'obrís o comencen a fer les obres, clar, ho hem de veure amb temps, si és que això realment es fa en pocs mesos, volem tenir informació directa. Vale? I més que res era això, que també quan van començar les obres d'enderrocament que es van aturar, es van dir que no ens afectava de res i el primer dia es van deixar sense telèfon i sense wifi durant una setmana. Vull dir que es van dir que no estàvem afectats directament, però sí que estem afectats. Sí que és cert que se'ns van adreçar al senyor... no me'n recordo... com es diu? El senyor Vicente, que es va adreçar, i de l'empresa, com és? Ursa, es van trucar, però clar, vull dir, volen tenir informació, però abans, no trobant-se que comencen unes obres o que hi ha una actuació que ens afecten directament i trobant-se desprevinguts. A mi el que em sap greu és que ens vam enterar de la suspensió de l'enderroc per uns jaios que estaven mirant l'edifici. La primera informació va ser per un jaios que diu, ah no, si està aturat. Després vaig rebre el correu, però primer els jaios del carrer. Sempre rumors, sempre. Sobre això, Lluís? Bona tarda a tothom. Segon. A banda de les preguntes que hi havia per escrit, que eren aquestes dues, fem un torn tancat. Ara el Lluís demanava la paraula per parlar d'això. Algú més vol intervenir en referència a aquest punt, en Santa Rosalia 91? Recordar que després hi ha un torn obert on cadascú pot dir el que cregui, però si algú vol intervenir d'això, vale, fem el Lluís i responem. Nosaltres, des de l'associació de veïns i referent a la finca Santa Rosalia 91, estem encara anonadados, com es diu, anonadats, perquè el gerent ens comunica de que ja és propietat tot l'edifici de l'Ajuntament. Un veí comunica que no és veritat, que encara n'hi ha molts o n'hi ha alguns que no han firmat o que són propietaris. Això m'agradaria que quedés avui aclarat, perquè llavors, a lo millor, si es comencen unes obres a derrumbar l'edifici aquest, què passa? Si n'hi ha uns propietaris,
no l'entenem. També és veritat que des de l'associació se nos va comunicar que hi ha hagut ja més d'un conat a l'edifici entrar, diguéssim, persones. Entrar persones, s'ha tingut que reforçar les portes o s'ha tingut que reforçar, diguéssim, l'edifici, que és el primer que vam dir l'associació de veïns respecte a aquest edifici, que totes les coses s'hi fessin bé, que es facin bé, i no solament que es facin bé, sinó que es facin d'hora, perquè aquestes coses poden comportar enquistar-se, i a l'enquistar-se no entenc un sutge, per medida cautelar, lo puc entendre, que paralisi una obra. I això és com a abogat, ho saps tu millor que jo. Però si verdaderament també aquesta medida cautelar és transitòria. I transitòria vol dir que, bueno, que d'un moment o un altre, si l'Ajuntament ja ha presentat la documentació que ha sol·licitat el sutge, aquesta documentació aportarà la veritat i llavors el sutge tindrà que prendre una mida de continuar ja l'obra o no fer l'obra. Llavors, i per últim, el que acabes de dir, les últimes paraules, de dir, bueno, pues, se derrumbarà l'edifici i es farà de forma provisional pues, algo. Nosaltres, des de luego, l'associació ja no entrarà, ja estem en aquest barri, el barri de Tassonera, de provisionalitats, fins al cap. Diríem que no volem ja provisionalitats, volem coses definitives. I precisament el terreny aquest, des de l'associació de veïns, l'estem, que després començarem reclamant, per exemple, sabem que és zona verda, perquè està l'Ajuntament, lo té amb el seu mapa, i no solament està el metro, la TMB, també lo té com zona verda, tot allò. Però bueno, es pot modificar i es pot fer canvis d'ús, com s'han fet moltes vegades. Nosaltres tenim aquell espai, perquè és un espai cèntric, tenim l'escola Bressol, la que lluitarem a sang per aconseguir l'escola Bressol del barri. I com volem l'escola Bressol amb aquell espai que està al metro i per les mares i els pares que portin els nens tinguin a 2 minuts al metro i puguin anar a treballar, i volem una escola Bressol pública, que crec que el barri té el dret, aquest barri, de tindre l'escola Bressol. Després continuarem. No fem diàlegs per defensar l'escola Bressol, Albi. No fem diàlegs vol dir que tampoc es fa amb mi. Ara, si és de cas, responem a les preguntes que s'han fet a les intervencions i després seguim. I... contesto algunes intervencions que heu fet. Referència a la qüestió que plantejava el Claudio de la plusvàlua, efectivament, vam parlar la setmana passada, el seu gestor ha plantejat el qüestionament, no del concepte, interpreto, de que s'ha de pagar la plusvàlua, sinó de quin import s'ha de parlar. Això ho hem contrastat amb Bagursa, que és qui ha gestionat l'expropiació. Estan d'acord que es poden aplicar en aquests casos unes variables a l'impost, perquè no és una venda, perquè és una expropiació, i us hem posat a disposició que parleu, perquè és un element molt, molt tècnic, diguem-ne, que parleu amb aquests advocats de la Bursa per poder-ho situar millor. Si no és així, ja farem un acompanyament, però és el que us hem dit. Bueno, això acabeu-lo... Està clar. Nosaltres és un tema jurídic, que és un tema de normativa i ens ho estan enfocant així. Sobre el tema de les propietats, una de les documentacions que ha argumentat l'Ajuntament davant el jutge, i això ho estan coordinant els serveis jurídics centrals de l'Ajuntament de Barcelona, és que plenament la propietat d'aquest edifici és municipal. Diguem-ne. Com a molt, crec, i jo crec que potser ja no queda cap, però no sé si un parell de finques quedava el que era el tràmit d'inscripció, però parlo d'inscripció, ho dic perquè alguns comentaris poden donar el dubte, de dir, escolta, que encara hi ha propietat privada. El dictamen dels nostres serveis jurídics és que aquesta finca és tota propietat municipal, per això es anava a enderrocar, mai enderrocaríem una finca que encara que sigui una porció no sigui nostra. Els veïns de l'entorn, quan vam començar l'activitat de l'enderroc, Bagursa va coordinar i ens vam comunicar amb vosaltres, no hi ha cap element d'inseguretat en com està actualment l'edifici i, en tot cas, quan puguem saber que això es reprendre, tornarem a parlar, vam contactar amb vosaltres perquè es feia l'accés per darrere de Sant Crispí per procedir a una part de l'enderroc,
tot això es tornarà a situar, i si hi ha incidències puntuals com el del telèfon i tal, doncs ho anirem seguint, però per aquí no ha d'haver-hi cap incidència. La comunicació de la suspensió, és veritat que us veu entrar com us veu entrar, perquè ens va agafar, jo crec que eren els dies de Setmana Santa, crec que el dia següent molta gent ja feia vacances, el jutge en aquell moment va aturar-ho. Que ho aturi el jutge no vol dir que un té més raó que l'altre, diguem-ne. És una resolució automàtica, dir, escolta, es planteja això, paro i anem a examinar els argumentaris que presenta cada part. Això no us explico els tràmits que hi ha hagut, que ha portat a que, bueno, són uns terminis que marca la judicatura, tot això s'ha portat tant per una banda com per l'altra, i estem esperant aquesta resolució. Després, per últim, és això, a veure, no és que sigui una urbanització provisional, és que una vegada s'enderroqui, el que no podem tenir allà és un tros d'espai sense cap mena de tractament. Aleshores, nosaltres el que proposem és fer el més senzill, que és fer com un espai d'estada. Hi ha una altra qüestió, que és a banda de la situació de Santa Rosalia 91, i és que sí que, per indicacions de l'equip de govern del districte, fem una revisió dels peris del Carmel, on aquesta taca de l'edifici Santa Rosalia amb el que és la confluència de Sant Crispí amb Arenys i la connexió amb l'estació de metro, forma part d'aquests peris, diguem-ne, a nivell urbanístic. Això estem fent una revisió, ho parlarem amb les entitats i amb l'associació de veïns, quin tractament pot tenir. Aquella previsió allà és verd amb algun equipament també, amb qualificació d'equipament. Això s'ha de revisar, però clar, això són feines que són més llargues, durant més temps, i tenen el seu procés també. El que sí que veiem clar és que s'ha de fer una actuació per endreçar aquell espai quan es pugui i s'hagi realitzat l'enderroc. Doncs, si us sembla, passem al següent punt del nou espai d'entitats de la Teixonera, i ho explicaran els propis joves, i abans el Pau ens fa una introducció. Sí, aquí estem parlant del local que estava a disposició de l'Ajuntament. Nosaltres vam veure clar i vam captar, diguem, la necessitat d'un espai per la dinamització comunitària del barri, i el que vam fer van ser dues trobades, si no m'equivoco, amb les entitats. Vam convocar les entitats que doneu vida a aquest barri per dissenyar el futur equipament, com havia de ser per respondre al màxim a les necessitats d'aquest barri. Es van fer una proposta tècnica que després, en aquestes dues trobades, vam acabar d'arreglar, diguem, amb la participació imprescindible de les entitats. I ara, si de cas, jo només era per comentar aquesta prèvia de com havia nascut això, que veig que mireu molt atentament i per tant ja està projectant-se, era una mica explicar això. Això és un local que ara mateix és un local diàfan ple de columnes que no té ni serveis ni llum ni res, però sí que volíem que el procés de definició d'aquest equipament fos el màxim acompanyat possible. La nostra idea a nivell de termini seria acabar aquest any amb un projecte executiu per poder iniciar les obres el més aviat possible, i per això vam instar les entitats a poder fer aquestes diverses trobades, no? En vam fer dues, però les que calguin, per definir com ha de ser l'espai i qui millor que la gent que l'omplireu per definir com havia de marcar-se aquesta distribució. En paral·lel també vam començar a parlar de com gestionaríem el local, però això ho queda obert a seguir-ne parlant, i per part nostra tota la disposició a seguir-ne parlant en paral·lel a definir el projecte i fer les obres. I ara, si de cas, li donaríem la paraula al Martí. Hola, primer de tot disculpar-me perquè no he pogut preparar molt bé la intervenció, perquè els joves per algun motiu no estàvem al preconsell, que després ja ho comentarem, però bueno, primer de tot em sap greu. Afegint una mica el que ha dit el Pau, a l'espai es va fer demandes de diverses entitats, i això es va fer una mica treballant molt amb l'Ajuntament, i bàsicament així pel que en gros, diguéssim que hi haurà una sala d'actes, hi haurà bucs d'assaig, hi haurà sales polivalents per realitzar qualsevol tipus d'activitats que es demanin, hi haurà vestidors, hi haurà un rocòdrom,
i diversos despatxos i alguna zona així més com per estar. I això és bàsicament una mica el que va sortir de quan es va preguntar a les entitats quines necessitats hi havia. No? Era una mica per complementar també el centre cívic, que en realitat en quant a espais i tal es queda una mica curt per totes les entitats del barri. La sala d'actes, com podem veure, no és gran tampoc. No? I llavors una mica es va intentar treballar en aquesta línia. A part d'això, en quant a gestió, hi ha diverses propostes, encara s'està treballant. Suposo que la previsió de construcció d'això encara ens permet un temps per treballar aquest d'això, no? Però una proposta que està sortint i en la que estem també d'Assemblea de Joves és crear una coordinadora per poder gestionar aquests espais. Aquesta coordinadora ara mateix ja està començant, diguéssim, a arrencar, estem assentant els estatuts. De fet, dimecres 15, que és aquest dimecres d'aquí, a les 8 al Bar Noni hi ha una reunió de la coordinadora, que si hi ha alguna entitat que vol col·laborar en l'espai i vol participar en la creació de la coordinadora i això, pot venir. També podrà venir més tard si ho desitja, però ja estarà els estatuts fets i això. I bueno, a part d'això, això, no? Que en principi la idea és obrir l'espai a més entitats també si volen venir, si poden venir d'això, no? Perquè ara mateix les entitats que estem, diria que som 7, no? Sí, més o menys, 7, 8. Vale, sí, l'Assemblea de Joves, l'Associació de Veïns, que l'Associació de Festes, el Centre Cultural Andaluz, l'Esplai Sant Cebrià, el Barnajocs, Barnajocs, que són una entitat que realitza jocs de taula i events de jocs de taula i tot això, Grallers, i diria que ja està, de moment. Toca el 3 i la penya. No? Ah, la penya, sí. I el toca el 3, toca algo així. Ah, els músics, sí. Bueno, sí. Sí, vale. No. Perdó. És els nous edificis que estan construint a la Bòbila. El primer, el que ja està construït, a baix de tot. Ah, per Saturnino Calleja, sí. Saturnino Calleja, centre. El primer que van construir. Els baixos, sí. Tots els baixos. Els baixos no són vivenda, també? No. Són tots els baixos, menys un local comercial que es veu allà. És això. Ja. Aquí on marco la fletxa seria on passa Saturnino Calleja. Aquí tindríem Segur i per aquí aniria la banda més de Trueba i el mercat ens quedaria... Sí, sí. Exacte, l'entrada és aquí, que és Saturnino Calleja. Sí, sí, sí. Bueno, també per aportar més informació al mapa, en principi són 700 metres quadrats, diria, no? Sí, que més o menys per us podeu fer la idea, que queda bastant gran tot, em sembla. Però bueno, ja està. Bueno, des del districte, agrair-vos la disposició a participar a totes les entitats involucrades. No sabíem que ja estàveu en un procés d'elaboració d'estatuts. Veig que la cosa va molt de pressa i us felicitem. I alhora, bueno, també les entitats que hi esteu ficades, doncs, està molt bé que feu aquesta tasca prospectiva d'oferir l'espai, de buscar més entitats que s'hi puguin sumar. És un procés que anirà per llarg, però si aquest any ja tenim un projecte constructiu, doncs aquí ja tenim certes garanties. Si us sembla, obrim algun torn de paraula al respecte. Aquest senyor. Algú més? Qui més? Algú vol comentar algun tema d'aquest local? No, doncs és únicament sobre el local. Bueno, referent al local d'entitats de Saturnino Calleja, és veritat que l'Ajuntament no es va fer la presentació i és veritat que hi ha hagut reunions ja amb les associacions que ha dit el company fa un moment, però diria jo de que nosaltres anem ràpids, com ha dit, diguéssim, però el que voldríem és que l'Ajuntament també fos ràpid en adequar el local, ja que el local ara està com un esquelet, és un esquelet, tenim que donar-li xitxa. Tenim que donar-li material, com deia el company fa un moment. Llavors també rogaria des d'aquest Consell de Barri que l'Ajuntament es doni pressa,
es doni pressa, perquè el temps passa, ja porteu un any i pico, i ja parlarem més endavant, i no veiem, diguéssim, el que tindrien que veure. Sí que se'n dirà, no, és que vosaltres sou molt impacients, o sou persones impacients. No, si fóssim impacients, mare meva, del tant. Són persones que, com diu aquell, ja toca, avui ja toca, amb aquest barri. I és veritat que tot el que s'ha fet, o hem negociat amb les entitats per fer no solament despatxos, sinó per fer doncs, espais de teatre, espais de conferències, espais, diguéssim, de sales polivalents que es podran posar d'un cantó amb un altre i aprofitar al màxim el local perquè la tassonera, fins al dia d'avui, no té res per poder-se fer reunions. Nosaltres, quan ha parlat l'antic president de la finca Santa Rosalia 91, fèiem les reunions al carrer. Eren tant els veïns que no mai van fer reunions al local, al carrer. És penós, diguéssim, que un barri no tingui. Solament per finalitzar, parlant d'aquest espai, jo se'm va comunicar pel govern anterior de que l'espai era 1.100 metres. El dia d'avui l'Ajuntament m'ha comunicat 700 metres. El pla el tenim aquí. Els altres 400 metres s'han vengut, no estan, o va ser una equivocació? És la pregunta, res més. De fet, algunes de les preguntes ja estaven respostes. Vull dir que pressa, avui fa un any que aquest govern va prendre possessió, hem fet diverses reunions amb les entitats, hem posat aquest local de 700 metres des del primer dia, almenys sobre els plànols diguem que nosaltres tenim, a disposició de les entitats, no només per omplir-lo, sinó per definir-lo. I per tant, la voluntat de dotar el barri de la Teixonera d'un espai perquè la comunitat pugui realitzar-hi les tasques que, a més, ja esteu fent bé i volem que seguiu fent, jo crec que està demostrada. El tema dels metres, bueno, com veieu al plànol, la zona verda, no sé si es distingeix, la zona verda és el local del que estem parlant, que és gairebé tota la planta baixa, exceptuant la rampa del pàrquing que queda aquí a l'esquerra de tot de la imatge i un local comercial que queda entre la rampa i el local nostre, diguem. Que aquest és un local que no és de l'Ajuntament. A banda, hi ha dues sortides d'emergència necessàries tant per local com per els aparcaments. En tot moment estem parlant d'aquests 700 o 700 i escaig metres quadrats. I això, reiterar que pressa tota, per això us vam aixutxar a fer les reunions ràpid, volem acabar l'any tenint el projecte executiu i un cop tinguem el projecte executiu començar les obres quan abans millor. Doncs ara fem informacions sobre la festa major de la Teixonera. Andreu, ens ho pots explicar, oi? Que estan al caure. Sí, bueno, ràpid perquè això no se'ns allargui. Dir-vos que les festes, ja sabeu que aquí a la Teixonera engloem Teixonera, Masfalcó i Penitents, som dels pocs barris que fem festa en dos districtes diferents. Això fa que les comencem el dia 15 de juny i les acabem el 10 de juliol. Del 15 de juny a l'1 de juliol hi ha un seguit d'activitats que desenvolupen totes les associacions i entitats del barri. Del 4 de juliol al 10 també, i el nucli fort de les festes en aquest cas està situat al cap de setmana de l'1, 2 i 3 de juliol. Faig una referència, el dia 15 de juny comencem amb el Tatxo Tapa, també començaran els comerciants de la Teixonera a fer un seguit d'activitats amb uns tiquets de descompte que podreu anar guanyant en el moment que feu compres i després faran un sorteig. Hi haurà el concurs de dibuix que s'ha iniciat ara al mercat del Vall d'Hebron, que el dia 2 farem el sorteig i es lliuraran els sorteig dels regals i els premis als guanyadors. Hi ha un seguit d'activitats que s'inicien el dimecres 15 amb els tallers d'acció, el 17 el casal de la Teixonera fa Barnajocs, fa uns jocs de rol, presenta la Casa Teixonera al seu espai habitual i després portarà el dia següent uns jocs aquí al centre cívic. El dia 19 de juny, com és habitual, les dones de Masfalcó Penitents faran la seva festa d'aniversari. Com a eix important aquest any hem volgut que el pregó el fes una entitat del barri que col·labora molt amb nosaltres
que és de Gràcia però que està molt unida a lo que són les festes, que és la Casa Ronald McDonald. Ja sabeu que la Casa Ronald McDonald és una entitat que fa una feina incommensurable amb el allotjament i de famílies amb nens amb càncer que venen a la Vall d'Hebron. Ells tenen allà una feina molt gran i aquest any no només faran una jornada de portes obertes, sinó que el seu gerent, en Pere Casas, serà el responsable de llegir el pregó d'inici. Això serà el dia 1. El dia 1 comencem el xupinazo, comencem els parlaments, comencem la presentació i el ball de festa major, i a la vegada us convidem a tots al sopar de Carmanyola, el de Pai Porta, que també se'n diu, perquè vingueu tots a l'entrepà sota la xella a penjar i compartir amb nosaltres a l'espai de la plaça Vall d'Hebron. El dia 2 iniciarem les activitats, també iniciarem aquest dia 1 algunes activitats a la nova plaça, la plaça Herta Frankel, que a pesar que per nosaltres segueix tenint un ròtol de provisional, i espero que aquest ròtol de provisional el puguem mantenir durant molts anys fins que sigui un acte definitiu. També farem activitats a aquesta plaça el dia 2 amb les festes de nit, i el dia 3 tornarem a fer el nostre dinar popular, el rostit. En aquest cas rostirem un porc a la plaça en directe per tots vosaltres. El que no vulgui porc podrà tenir pollastre. Acabarem la cloenda amb les habaneres, el pregó, el correfoc i l'esclat de foc amb el tro final. I després, per acabar el cap de setmana següent, el dia 9 i 10, el dia 9 us convidem a seguir amb un acte que vam iniciar amb el centenari, que va ser el partit de futbol solidari. El partit de futbol solidari el farem el dia 9 per la tarda als camps de la Vall d'Hebron, perquè a la Teixonera sabeu que no tenim camp de futbol. Una reivindicació nova que voldrien tenir també més endavant. I allà jugaran els veterans del Comarruga, de l'Horta, de la Teixonera i de l'Adam. I us demanem que vingueu. Us demanem que vingueu perquè d'entrada volem que paguem, com vau fer l'any passat, amb roba i amb sabates. Aquesta roba i sabates, que serà el pagament que volem que feu per veure els partits, es destinaran a portar a la Fundació ESSI. La Fundació ESSI, que és una fundació que treballa a l'Àfrica i que porta aquesta roba i aquestes sabates als nens que allà no en tenen. Alguna vegada heu vist alguna fotografia amb nens posant sabates de plàstic, que són botelles, no? I de segona, la roba no fa falta que sigui bona, la que tingueu a casa, la que teniu en bon estat, la que us sobra i que ens podem donar. I el diumenge després la penya barcelonista Teixonera acabarà fent la seva festa. Això serà el que us convidem a que vingueu, esperem que us ho passeu bé. A partir del dia 15 començareu a tenir tota la informació i sobretot hi participeu. I no voldria dir res més que referent a l'espai aquest de la bòbila que esperem que funcioni, que passarà tot Lluís, passarà tot Martí, esperem i tenim l'esperança que aquest espai sigui l'eix vertebrador dels 10 propers anys en el qual el barri pugui tenir un referent, no només per les nostres entitats, sinó per tots els veïns que vulguin anar treballant coses i puguin desenvolupar allà el que vulguin. Però esperem que tots els actors facin el seu paper i el facin bé. Un segon. Si algú té alguna pregunta sobre la festa major... No, pues, després. Si algú té alguna cosa sobre la festa major... Però és sobre la festa major o no? No és sobre la festa major. Ara estem parlant de la festa major. Ara el Lluís em sembla que volia fer alguna pregunta, després fem el torn obert de paraules on plantegem aquest i la resta de temes que tenim. Aquí. Nosaltres des de l'Associació de Veïns sempre estem en l'Associació de Festes i verdaderament, diguéssim, ho fan no bé, ho fan reta que també, diguéssim, l'Associació de Festes. Sí que aprofitant que estem parlant avui de la festa i com l'Andreu bé diu, seria interessant que les associacions o les entitats també dinamissin, es posessin, diguéssim, ja vam parlar amb l'Andreu, per dinamitzar doncs, des de, per exemple, l'Associació de Veïns, l'Associació de Joves, l'Associació, diguéssim, de Sant Cebrià, la Menjador Social, vull dir que totes les associacions estiguessin un poquet ben representades apoyant a les festes, ja que és un treball, també de les festes, molt dur i un treball, diguéssim, que requereix doncs, molt esforç. Llavors, ajudar a les festes en tot, ja que solament les tenim una vegada a l'any. Doncs moltes gràcies.
Doncs merci, ens veiem a les festes, majors. Doncs ara l'últim punt, abans dels pregs i preguntes, la informació sobre el projecte de recuperació dels solars al barri, que també ho expliquen les pròpies entitats, en aquest cas la Sandra, sisplau. Gràcies. Hola, no sé si posar-me a dreta. Sí. Bueno, us presentaré una mica el projecte aquest que estem tirant endavant. Ara us passaran uns fulls on explica una mica d'on sorgeix la idea i unes informacions. La cosa és que des de l'Assemblea de Joves vam observar que hi havia una gran quantitat de solars buits al barri, en desús des de fa bastants anys, i aleshores a partir d'aquí va sorgir la proposta de que aquests solars tinguessin una nova vida, no? I que la gent del barri s'empoderés i pogués fer-los servir. Aleshores, a partir d'aquí vam fer un estudi una mica d'aquests solars, de quants anys portaven en desús, de qui era la propietat del solar, i vam elaborar un document que hem fet rolar una mica a les entitats i mails que tenim del barri i també per Facebook, i va sorgir a partir d'aquí doncs una comissió amb gent de diverses entitats i veïns i veïnes del barri que s'estan encarregant de portar aquest projecte. Aleshores, la idea és que solars que estan buits, tenim tres bastant mirats, no?, entre tots els que estan buits, que un és el d'aquí al costat d'Herta Frankel, el que continua Herta Frankel, que se suposava que havia de ser també plaça o espais municipals, però que de moment és res. El d'aquí davant del centre cívic, just aquí, que, on també hi ha una suposada construcció de pisos i unes escales, però que porta molt temps parat, 10 anys. I després, just a les escales de Santa Rosalia, a la dreta, que també hi ha un solar que pertany a Sareb i que està també des de fa molts anys en desús. Aleshores, a partir d'aquí, la comissió es va reunint i ens hem reunit també amb el Pau i això per comunicar-li, no?, i per explicar-li la idea. I aleshores el que volem és, a part de que tots els veïns i veïnes que vulgueu formar part d'això, de que en aquests solars es pugui fer un hort, una plaça verda feta per nosaltres o qualsevol cosa, perquè encara no hi ha definit què és el que volem que sorgeixi de les propostes de tots nosaltres, doncs la cosa és que necessitem poder disposar d'aquests solars. Aleshores, una de les maneres, no, és que o l'Ajuntament cedeixi l'espai o faci una mediació amb els propietaris d'aquests solars perquè es pugui cedir l'espai, i aleshores el que volem és, d'una banda, saber, no, com podem arribar a aquesta mediació, com podem aconseguir o què hem de fer nosaltres per poder accedir a aquests solars. I després això, en aquest paper també podeu veure això, que el proper dia 9 de juliol hi haurà a les 8:30 a la Casa Tatxonera, hi haurà una reunió de desenvolupament d'aquest projecte, que esteu totes convidades si voleu aportar propostes de què voldríeu que hi hagués en aquells solars i desenvolupar-les. I després, el dia 30 de juny, durant les festes del barri, dijous, a les 5:30 a la plaça Vall d'Hebron, farem també una activitat de presentació d'aquest projecte, amb tallers per nens, nenes, amb activitat, xerrada, una mica de tot. I ja està, crec. No? Moltes gràcies, Sandra. Només puntualitzar així per vosaltres també, el solar de Santa Rosalia, que ha dit, és el mateix que heu parlat abans de l'afectació aquesta desbrossada de 2015 que s'havia fet, això és el mateix solar. I que jo sàpiga, bueno, segons jo tinc parlat de la gent que va amb aquesta desbrossació, encara no s'ha executat. Vull dir que sí que està fet d'això i això, però el solar segueix igual, i els arbres estan allà, i els setos estan allà, i els gats i les rates i tots allà ben posadets. Només per matitzar així.
No, doncs, merci per presentar-nos aquesta iniciativa. Com sabeu, el mandat anterior l'Ajuntament va proposar el projecte Buits, un projecte que des del govern actual valorem molt positivament, que precisament es centrava en com donar vida a espais, no, a solars en desús, precisament municipals. No, perquè eren els que nosaltres com a administració doncs, podem oferir de manera més ràpida i jurídicament doncs, més segura. Però en tot cas, saludem iniciatives que es dirigeixin a altres tipus de solars, perquè nosaltres com a administració doncs, sí que podem intentar aquesta mediació i treballar amb els privats perquè posin a disposició un solar on de moment no hi volen fer res, doncs que ho posin a disposició d'entitats que tinguin un pla i un projecte, no? En tot cas, sabem que moltes vegades els privats incompleixen de forma flagrant el manteniment de la seva propietat, que és la seva obligació, és un problema que ens trobem a tot el districte i per tant la utilització de solars en desús doncs sempre és una molt bona notícia i us felicitem per la iniciativa. Intentarem doncs ajudar en aquesta mediació el que sigui possible. Per l'experiència d'altres activitats que s'estan produint en aquest sentit, doncs moltes vegades fins i tot doncs, el propietari rep amb bons ulls la iniciativa si no hi pensa fer res, no? a llarg termini, amb la qual doncs, aquesta activitat de mediació a part de positiva doncs, és més que possible per poder portar a terme algun projecte interessant. Doncs si tenim alguna... Sí, d'això, a banda de la tasca aquesta més de mediació, sí que com que vam fer una reunió prèvia al Consell de Barri, estem mirant el solar que és nostre, que aquí no hem de mediar amb ningú, sí que estem mirant, el que no podem fer diguem, com a Ajuntament és cedir un solar que creiem que pot acabar causant un perill per la gent que hi entri, sigui per fer una plaça, un hort o sigui per fer el que sigui. Per tant, estem mirant a nivell tècnic si es garanteix la seguretat o no del solar que és nostre, en tot cas la voluntat de cedir-lo i poder-lo aprofitar per qualsevol ús comunitari i és tota. El que estem acabant de mirar és amb serveis tècnics si es podria garantir això, ni que sigui en un espai concret dins del solar, salvant els desnivells forts que teniu. Aquí, amb les darreres setmanes, diguem, amb el districte, hi ha hagut dues experiències similars d'ocupació comunitària de dos solars privats. Una ha acabat amb el propietari baixant pica-pica els ocupants per celebrar l'ocupació del barri amb un solar en desús i l'altra ha acabat amb una tàpia. I, per tant, aquí ens podem trobar de tot, en tot cas, com a Ajuntament, intentarem facilitar al màxim acompanyar aquest projecte. I ara, no sé si hi ha alguna pregunta d'aquest tema concret. No, de l'hort Teixonera. Després, ara obrim el torn de paraules i ja obrim la veda del tot, però sobre l'hort Teixonera, la Maria José. Bueno, yo quería recordar respecto al solar municipal este de aquí al lado, pues quería recordar que este solar hace varios años era un solar municipal, había un proyecto, ya lo sabéis, hacer parking, espacios para la gent del barri, una escuela del sol que iría ubicada ahí, vuelvo a insistir, ese terreno, pues que sepáis, que bueno, es municipal, pero está quieto parado a la espera de, no se sabe. O sea, que lo tengáis en cuenta para la hora de hacer algún servicio, sobre todo la escuela del sol, que tanto estamos reivindicando. Simplemente esto. En Santa Rosalía, me parece que es el 75, esa continuación. El que se ha hecho en la plaza de la calle provisional. Y la asociación de vecinos no estuvo nunca de acuerdo con esa provisionalidad. Simplemente que lo tengáis en cuenta. No sé si ho havíeu comentat, que la plaça no. En tot cas, aquí és per aprofitar els solars que actualment estan buits, és una proposta del barri.
barri, diguem, no és nostra, és un millor aprofitament del solar perquè no sigui un solar tancat i ballat que de tant en tant es desbrossa, sinó que sigui un aprofitament per part del barri. Això no treu que haurem de definir quin és l'ús definitiu de cadascun d'aquests solars, sigui el privat, sigui l'Ajuntament, sigui qui sigui, però és un ús transitori per aprofitar millor aquests espais. I ara sí, que si va, filacions, entrem a l'apartat de precs i preguntes, les farem per ordre tal com han entrat i agrupar-les algunes per temes que són similars. Tenim unes preguntes, paciència. Hi han tres preguntes que, o sigui, bueno, la primera és sobre el tema del carrer Iriarte i llavors hi han diverses preguntes en relació a aquest tema i les fem totes juntes. Sí, aquí està apuntat. La primera era la del senyor Claudio Blanchelli, que és la que ja ha sortit, i aquesta és la segona. Sobre la situació del carrer Iriarte, Isabel Garay, feu les tres intervencions juntes i ho responem. Hola, buenas tardes. Mi pregunta es, ¿cómo se urbaniza la calle Iriarte? Porque la última vez que estuvimos, los reunidos con vosotros, nos dijisteis que no teníais información, que os informaríais y que nos dirían alguna cosa, que sería en un par de meses, pero bueno, esos par de meses se han convertido hasta la fecha. ¿Habéis investigado algo? ¿Sabéis cómo va? Porque nosotros estamos ahí afectados desde hace un montón de años, pero ahí estamos. No sabemos cómo quedamos, si nos van a expropiar pronto. Es que no sabemos nada. Entonces mi pregunta es esta. ¿Qué nos podéis decir sobre esto? La senyora Elena Párraga. Bueno, yo creo que todos vamos a preguntar básicamente lo mismo. O sea, estamos dentro de un silencio administrativo que lleva ya no sé cuánto tiempo. 45 años. Del año 62. Pues, ya lo sé. Y entonces el tema es, ¿vamos a saber algo? ¿Obviamos los rumores? ¿Hacemos nuestra vida? ¿Qué hacemos? Porque la verdad, o sea, es un poco redundante y lo vais a escuchar y lo vais a seguir escuchando porque no creo que nos deis una respuesta hoy, pero por favor, o sea, hemos estado en el ayuntamiento, hemos estado en el INI, hemos buscado abogados, hemos hablado con vosotros, un poco lo que comentaba el vecino antes, si no nos ayudáis vosotros, si no nos dais información vosotros, o sea, ¿qué hacemos? ¿Cogemos nosotros por nuestra cuenta de riesgo? Creo que no es el caso. La señora Araceli Zuaga. Yo no es una pregunta. No es una pregunta. Es que quede constancia de mi queja formal, porque en noviembre dijisteis, os comprometisteis públicamente que en un mes nos reuniríais a los afectados y que antes de Navidades, después de estudiar todo esto, nos diríais alguna respuesta. Han pasado 7 meses. Hoy en el orden del día no estaba ni siquiera mencionado. Dijisteis públicamente que era el segundo tema importante del barrio y seguís ninguneándonos, seguís ignorándonos. ¿Qué pasa con esto? Realmente es que yo llevo un momento en que he estado en todos los consejos de barrio anteriores y con el era un equipo de gobierno diferente. Este es el segundo consejo de barrio de vuestro equipo y seguimos igual o peor. Después, el edificio nuevo ya tiene 2 números que cualquier día entregarán esos pisos y aquí nadie está diciendo nada. Precisamente Pilar tiene un bloque que ese número se ha adjudicado a los bloques nuevos. ¿Piensan ocuparlo unas personas con el mismo número de un bloque que todavía existe, que hoy por hoy sigue pagando impuestos y que es propiedad de sus propietarios? Realmente aquí nadie se está planteando nada. Seguimos sin existir para vosotros y aquí nadie dice nada. Pasa un curso
consell de barri sin ni siquiera nombrarlo. Tenemos que esperar a ruegos y preguntas. Realmente me parece vergonzoso lo que estáis haciendo con nosotros. Y espero que quede bien constancia de mi queja formal de cómo nos estáis tratando y de cómo nos estáis ninguneando. Es vergonzoso. Muy bien. Vale, la següent intervenció, la senyora Vanessa Soto, que té quatre temes. Buenas tardes. Empiezo por los parques infantiles. El parque de la Plaza de la Vallebrón nos han destrozado el parque, llevamos no sé cuántos meses sin parque infantil, continuamos con el parque infantil cerrado, nos han hecho una estructura nueva mucho más pequeña, el parque infantil de la Plaza de Vallebrón. Lo han renovado o lo van a renovar o no sabemos, nos lo han vallado, nos lo han quitado, nos ponen una estructura nueva, tenemos menos tierra, seguimos sin poner columpios en los parques infantiles, el juego es más pequeño y igual que en ese tema, pues en la Plaza Teixonera allí vamos a poner un parque, ahí sí que se está contando con la asociación, ya que en el del Vallebrón no se ha contado con las asociaciones ni de vecinos ni con padres ni con nadie. En el de la Teixonera sí, pero a ver si se pudiera poner columpios, porque aquí en la Teixonera tenemos cuatro columpios contados en todo el barrio. Parece que hay mucha demanda de niños para los columpios. Y con cuatro columpios, uno en el Parque del Garrofer y otro aquí en el Parque Infantil de Iriarte, se podría poner un poco más. En la Plaza de Isopo continuamos diciendo que ese Pipicán o Parque Infantil, como le llama el Ayuntamiento, el barrio le llamamos Pipicán porque es una zona de juego infantil muy pequeña, que un niño entra y el otro le pide permiso a ver si sale porque él puede entrar, y lo que más se utiliza es para que estén los perros allí meando y cagando. ¿Qué más decirles de los parques? Pues eso, que hay que colocar más parques infantiles, que sean un poco más grandes o más espacios, porque hay muy pocos, igual que aquí tenemos en la Plaza Erta Frankel, pues el espacio que hay para juego infantil, los niños pues también están teniendo problemas con esos juegos, pensando a ver la persona que los instala, si piensa un poco en si tiene niños o tiene nietos, la manera de los juegos para que jueguen allí. El tema del espacio de atletismo, de aquí para los atletas, a ver cómo va ese tema, de alisárselo, que se arregle, ponerles la fuente, el vestuario, ir acondicionándolo un poco, cortar las malas hierbas. Se acerca San Juan, a lo mejor esperamos a los petardos para que se haga una poda en todo el barrio, las hierbas de la pista de atletismo o de todo el barrio, porque no sabemos desde cuándo no se podan los árboles. Se necesitaría un poco de poda aquí en los árboles de, ya lo dijimos, en el antiguo consejo de barrio, como estábamos diciendo antes. Seguimos repitiendo siempre lo mismo. Pues los árboles necesitan una poda, que no sean alérgicos para la gente, para los vecinos, hay algunos que crean bastantes alergias, ensucian mucho las aceras, pues pensar en algún otro tipo de arbolado, cambiarlo, o que haya un poco más de poda para estos árboles. Las ramas se caen cuando hay viento, pueden dañar a las personas. Y por último, el último tema que yo les comento es el tema de la Guardia Urbana. ¿Qué pasa con la Guardia Urbana? Tenemos Guardia Urbana aquí en el distrito o aquí en el barrio de la Teixonera. Tú llamas a la Guardia Urbana y o dices que hay sangre o han sacado una pistola o un cuchillo o la Guardia Urbana no viene. Aunque sea una tontería, si tú llamas a la Guardia Urbana, si te dicen te mando una patrulla o paso el aviso, llevo 6 días esperando a una respuesta de la Guardia Urbana. Yo estoy con una vecina. El martes pasado le llamamos, serían las 8:30, ¿no, Toñi? Sí, ahí está. Las 8:30 llamamos a la Guardia Urbana y aún estamos esperando que nos digan algo. Pues un vecino estaba regando a las 8:30 de la noche, nos mojó, le increpamos avisándole,
nos insultó, nos dijo de todo, le dijimos que le llamábamos a la Guardia Urbana y que se lo dijera, avisamos a la Guardia Urbana y el vecino sigue riéndose de nosotras, pero como ese tema, puedes quejarte de unos vecinos que tienen la música a toda pastilla, que están chillando, son las 3 de la mañana, tú llevas desde las 11 de la noche, eso no te digo ni por mí ni por esta vecina, por otros vecinos, y que la Guardia Urbana siga sin presentarse. Entonces, claro, me parece que no tenemos Guardia Urbana los fines de semana o por la noche, no sé cómo está este tema, pero o dices, han sacado una pistola o un arma o hay sangre, o si no, este barrio no tiene Guardia Urbana por aquí. Gracias. María José Colomo. Bueno, yo, ante todos ustedes, lo que te quería decir es que vengas más a menudo a Cursos de Barri, porque desde ayer y hoy han habido una movilidad de limpieza en el barrio que lo han dejado niquelado. No sé si es casualidad o qué. Por miedo pero, lo que sea. Pues oye, de verdad, desde, lo quería comentar porque llevamos lunes y martes, bueno, que pasan hasta las 11 de la noche limpiando, No sé por qué será, pero bueno. Yo en primer lugar quería deciros lo de siempre, el rollo siempre de la estación inacabada de la Teixonera. Bueno, ya sé que hemos hablado con Eduard y nos ha dicho un poquito, nos ha avanzado un poquito cómo estaba el tema. Entonces, parece ser que los terrenos son privados, pero no sale por ningún sitio el privado. Entonces, con lo cual, tenéis que meter mano ya a la maquinaria de estos terrenos, a ver qué pasa, y acabar la estación de Teixonera. Y el entorno. El entorno es el lado que está al, bueno, Santa Rosalía, donde está la finca de Santa Rosalía, San Crispín, que está todo vallado desde que se marcharon los de Isa, que acabaron el metro. Entonces, todo aquello ya sabéis que es un parquecito público. En el gobierno anterior había un presupuesto de 60.000 euros subsidiaria, ahora, como siempre, para decentarlo, pero casualmente pasó el percance de Santa Rosalía. La asociación de vecinos paramos esta obra de adecuación del jardín, diciendo que a ver qué pasaba con Santa Rosalía y que ese dinero pues fuera dedicado a la finca de Santa Rosalía. Seguimos igual y bueno, poner la maquinaria en marcha para acabar la estación. Esto por el segundo lugar. Bueno, el tema de Pipicans ya lo hemos hablado, lo hemos visto in situ y también la que estáis esperando para poner en marcha el templo de auditor, que tiene los metros suficientes y la inversión sería mínima. Una cerca, unos bancos y una toma de agua. Sería mínima porque verdaderamente es que está lleno siempre de Colegio Lector al lado del edificio de bomberos. Se miraron dos ubicaciones. Uno era aquí al final de las escaleras de la Floresta y el otro el del Colegio Lector. Pongan la maquinaria ya, pero es que todo Teixonera no tenemos ni un solo pipicán ni de ley, según ha dicho Eduard, parece ser que había que tener uno. Pues también quería comentaros la zona 30 en todo el barrio. A ver si es posible su instalación y sobre todo en algunos puntos muy peligrosos, semáforos. En el barrio solo tenemos un semáforo que está ubicado a la entrada de, o salida de calle Arix. En la última reunión de urbanismo, Luis, el presidente de la asociación, destacó la importancia de que todo el barrio fuera zona 30, por lo que se dedujo que el barrio ya saben la orografía que tiene y en las calles, sobre todo muy pendientes, los vehículos van a una velocidad que hay riesgo de accidentes y de hecho ya se ha producido. Entonces, sobre todo, hay un punto negro que tenéis que poner un semáforo, lo hemos hablado con Eduard, que es en la calle Lorda, Mare de Déu del Coll, que está el comercio de área de Guissona. Aquel punto de curva lo tienes que estudiar pero profundamente, porque cuando vienes, te deja el autobús y quieres cruzar hacia la calle Lorda,
hay un desnivel de una pendiente casi un 70%. Aquello es peligrosísimo y ha habido más de un susto. Sobre todo ese semáforo, urgente ya, por favor. Y bueno, y algunas cosas más que quedan en el tintero, ya sabéis individualmente que se ha hablado con vosotros y estamos pues igual que el año pasado. Pau acaba de decir que hace un año que estáis aquí, pero bueno, hemos hablado de muchas cosas, pero no se han visto. O sea que poneros manos a la obra, simplemente esto. Al Luis Caire. Bueno, yo les voy a leer, digamos, lo que es el título de hoy, como decía hace una compañera, el PAN, el PAS, el PIN, yo le doy hasta el PUM, PIN PAN PUM, que quiere decir nada de nada. Diríamos que hablaremos del PAN, por supuesto, hablaremos del PAN, por supuesto, del PIN ya no, porque como decía el conseller hace rato, pues gracias a la CUP se abstuvo y se aprobaron los presupuestos del Ayuntamiento de Barcelona. Entonces entramos en que según lo que se está tramitando en lo que es, dijéramos, el barrio, nosotros desde la Asociación de Vecinos decimos que es una vergüenza, ya que al día de hoy no se ha hecho nada al barrio. Pero cuando digo nada, es nada. Si no, después usted me dice, se ha hecho esto, se ha hecho aquello y se ha hecho lo demás allá. Lo que es el barrio, al día de hoy, no se ha hecho nada. Acuérdense de la ley de barrios de Tassonera y Sant Genís. Finalistas se quedaron a las puertas de una remodelación de todo el barrio de la Tassonera. Nos hace mucha falta y les recuerdo aquello que de un barrio el vivir en buenas condiciones. Esto es fundamental en un barrio. Ya hablará otro compañero de lo que es la TMB, el autobús y todo lo que se refiere al transporte del barrio. Pero sí que solamente decirles que sí es verdad que en septiembre se pone ya el autobús de barrio, pues verdaderamente será un éxito, ya que desde el primer día que se quitó, nosotros desde la asociación lo denunciamos, porque es la gente humilde la que más coge esos transportes. Y claro, a los humildes es a los que se les corta más. Diríamos que siempre van por el mismo lado político. Al que tiene poco, le damos menos. Y al que tiene más, nos lo pasamos. También entrar, dijéramos, en que es una vergüenza que los políticos se repartan 10.000 euros cada uno por su trabajo en esas próximas elecciones, ahora cobran el finiquito, por no haber hecho nada. No han hecho nada los políticos y encima se reparten 10 millones. Pero aquí no es todo. Aquí no entraremos. Los políticos se reparten 10.000 euros, sí, los senadores y los diputados que están en Madrid y alguno que es de Barcelona y alguno que está cerca del barrio, se reparten 10.000 euros. Hay que tener caradura. Caradura para cobrar lo que no se ha trabajado. Y encima, ahora, 350 millones más. Hay que pagar 350 millones de euros para otras elecciones, en las cuales... Me perfina que es muy tarde, ¿eh? Sí, sí. Es que no le valeu. Es una vergüenza de que verdaderamente se gaste este dinero y la asociación de Tassonera, la asociación de Tassonera, que ha estado con las cinco asociaciones del Vall d'Hebron, y solicitando el cubrimiento de la ronda de edad, no hay dinero, caray. Hay dinero para lo que conviene, pero para lo que no conviene, no hay dinero. Eso sería un poco la cuestión de reflexión de ustedes como políticos. Es una vergüenza que todo funcione de esta forma. Para política sí, pero para los barrios nada de nada. También es verdad que entraríamos en lo que es el blog de Pera Nieto, que es un señor que escribe, y verdaderamente vamos a entrar en que el barrio, el nombre que le damos al barrio, los que vivimos ya hace tiempo, Tassonera, Tachonera, y el ayuntamiento, por lo que sea,
siempre ha entrado en Teixonera, porque el cognom se derivaba de un nombre el cual no entraba, y les digo desde aquí que haremos como hace el ayuntamiento, no un referéndum, que estaría prohibido, pero sí una participación en el 2016, el cual votar al barrio el nombre, el que salga, si sale Teixonera o sale Teixonera. Eso lo propongo para este año 2016, y el ayuntamiento tendrá que participar con la participación de los vecinos. Solicitaremos el nombre que quiere el barrio, ya que hicimos los 100 años hace un año, y los 100 años se dividió el nombre en Teixonera. Así que creo que es un punto importante, el cual tenemos que saber de dónde venimos y dónde vamos. Hay gente que a veces solamente gusta saber dónde va y después se encuentra lo que no se tendría que encontrar. También definir un poquito, para último y finalizar, el que a la alcaldesa Ada Colau, en el último plenario municipal del 27 de mayo, se acordó que el gobierno rectificara su posicionamiento respecto a las nuevas directrices que ha establecido de manera unilateral para la redacción del anteproyecto que se está redactando actualmente, y se tomaría el que se acordó con los vecinos. Quedaría traslado de ese acuerdo al efecto pertinente a la empresa municipal PIMSA. Y por ese motivo que os enviamos este escrito, para que nos confirmen si ya se han dado las instrucciones a PIMSA para que vuelva a trabajar sobre los anteproyectos consensuados por los vecinos. Entre el ayuntamiento y las 5 asociaciones de vecinos, a la fecha que estaba previsto hacerlo, quedamos a la espera de su respuesta. Será mandado a la señora alcaldesa para que nos dé una respuesta de lo consensuado, lo que los vecinos consensuamos con el gobierno anterior, y que no entendemos a veces los vecinos, ya no solamente el de Teixonera, sino todos los vecinos del norte del Valle Brón, incluido la Font del Gos. No entendemos que gobiernos dejen un trabajo realizado y el que viene no lo quiere cumplir. Bueno, diríamos de que la prepotencia y los acuerdos se hacen para realizarlos y no para el que mande, porque hace un momento había compañeros que decían, bueno, pues mi casa lleva del año 62, será lo mejor esa dejadez de que entran unos, entran otros, van dando palabras, van dando hechos, pero no se hace nada. Y continuamos con que no se hace nada. Le rogaría que desde la Asociación de Vecinos rogamos encarecidamente se pongan a trabajar ya. Sí, la última intervenció, y perquè és del carrer Iriarte, que ha entrat també el senyor Alonso López. Hola. Sí, yo no tenía pensado intervenir esta tarde, y no porque no esté preocupado, pero entiendo que lo que nos preocupa es que vosotros nos digáis si al final los afectados somos o no expropiados. Por lo que yo sé, a día de hoy eso todavía no lo podéis decir, porque no tenéis presupuesto, porque estáis valorando lo que costaría el edificio nuevo, porque estáis valorando lo que costaría expropiarnos y tal. Pero claro, tengo que intervenir porque como afectado y posible expropiado, la intervención de aquí el vecino me preocupa mucho. O sea, porque si hay un vecino que ya está expropiado y de lo único que veo de él es que está decepcionado, que el hombre se queja de que quitándole la casa le tienen que pagar, o sea, tiene que pagar en la plusvalía, que el precio se lo dais a precio no de mercado sino a precio de catastro, sino que él, una respuesta es que es un tema técnico. No es un tema técnico, esto es un tema de personas, como él bien decía, de 50 años de vida detrás de esa casa, ese hogar, perdón, porque no es una casa, es un hogar. Entonces, tengo que intervenir por eso, porque posiblemente en las próximas decisiones el expropiado seamos nosotros, hablo por mí, pero hay muchos vecinos aquí. Claro, si el trato o la manera de hacer es que él al final acaba haciendo un juicio que gana, y que vosotros como ayuntamiento, aún encima lo que hacéis es presentar una contraqueja a ese juicio, o sea, presentáis una alegación, claro, me preocupa que pueda haber una situación parecida. Me preocupa mucho.
cuando realmente no es un tema técnico, esto no se puede valorar si el edificio tiene una grieta y si lo que le vais a dar, pues la rachola o el azulejo tiene lo que tiene. Le estáis quitando la casa donde él vive y donde ha vivido, y eso no tiene precio. Entonces, hay que entender eso, y entendiendo eso, eso no se entiende con el artículo 112 del Código de Urbanismo de no sé qué. Hay que sentarse con él y hablar de persona a persona, y no delegar en nadie esa conversación. Entonces, simplemente mi intervención va por ahí. Si estaba preocupado ya porque posiblemente acabe siendo un expropiado, si esa expropiación al final se da en unas circunstancias que tenemos que acabar en los juicios y tenemos... Me preocupa mucho. Yo confío que eso no va a ser así. Confío que eso no va a ser así. Pero realmente la preocupación que tenía la veo más acrecentada todavía. Y el miedo, y os lo he dicho en alguna ocasión, o sea, todos los gobiernos tienen que ser empáticos con los ciudadanos, pero el que tenemos ahora tiene que serlo mucho más. Solamente eso, gracias. Pues me estoy preocupado, ¿eh? Bueno, merci. Donem resposta a aquestes intervencions i vamos luego con las siguientes. Sobre el tema de Iriarte, empezando, ¿eh? También, o sea, por suerte, lo de Iriarte, si podemos emprenderlo durante este mandato, que nos gustaría hacerlo, porque sería la afectación prioritaria en la Taxonera, pero todavía efectivamente no podemos dar respuesta de si esto podrá ir este mandato o no, ¿no? O sea, es cierto que es una cuestión que se lleva arrastrando muchísimos años. O sea, precisamente por eso es, o sea, se entiende que es muy complicado intervenir en ella. Tenemos muchísimos afectados urbanísticos en este distrito, muchísimos, pero desde luego en la Taxonera, los de la calle Iriarte, y más teniendo en cuenta también su proximidad a toda la zona del mercado, etcétera, para nosotros serían una actuación prioritaria en este mandato. Y si se liberan dinero de partidas presupuestarias para expropiaciones, nosotros pondríamos por delante que nuestra prioridad en Taxonera son los afectados de Iriarte. Pero de momento no podemos dar una respuesta porque no hay todavía una partida presupuestaria para que podamos decir podemos iniciar las expropiaciones y podemos hacerlo ya. En todo caso, si eso llega a producirse durante este mandato, que esperemos que así sea, pero no podemos dar ninguna seguridad, será un proceso muy diferente a una expropiación que hubo que hacer de urgencia en Santa Rosalía 91 por problemas estructurales y porque hubo que sacar a todos sus habitantes del edificio deprisa y corriendo porque hubo problemas en la finca. Precisamente por eso nuestra intención es empezar a actuar en estas cosas que están enquistadas desde hace tantos años y tantas décadas para no tener que llegar a una situación de urgencia que siempre... se resuelve de una manera pues mucho más complicada, corriendo y en ocasiones pues de forma muy deficiente. Para poder evitar eso, la idea es empezar a actuar cuando todavía las viviendas pues no tienen ningún problema. En todo caso, dos puntualizaciones. Para nosotros el tema de Iriarte es muy importante. Vuelvo a repetir que el orden del día no lo elige el ayuntamiento, el orden del día del Consell de Barri no lo ponemos nosotros, lo ponen las entidades en la comisión de seguimiento y no elegimos nosotros los temas que se van a tratar aquí. En todo caso, es una cuestión muy importante para este barrio y aunque afecte a unos usuarios particulares, es una cuestión colectiva porque es mucha gente y es una cuestión que lleva muchos años enquistada. Yo, para mí lo más sencillo sería poder hacer promesas y deciros que sí, que esto efectivamente se va a hacer en este mandato, pero prefiero pues que no salgamos hoy tan contentos de aquí a poder decir una cosa que luego no vaya a ser verdad, para que en cuanto tengamos la seguridad de que esas partidas presupuestarias para expropiaciones existen y están sobre la mesa, que el proceso empieza y que empieza de verdad. Pero de momento no nos podemos comprometer. Con otras cuestiones que han salido, ¿no? Voy diciendo. Bueno, ha salido un poco el tema que sobre la cobertura de la ronda de Adal que no hay dinero. No es verdad.
Aquí sí que hay una partida presupuestaria de 15 millones de euros aprobada conjuntamente entre Barcelona en Comú y el PSC, 15 millones de euros para actuar sobre la ronda durante este mandato, ¿no? Pues ojalá todas las inversiones prioritarias de nuestra ciudad tuvieran una partida presupuestaria tan clara y que está ahí lista para gastarse en este mandato en cuanto acordemos proyectos. Otras cuestiones que sí que se están poniendo sobre la mesa, ¿no? y que también llevan partidas presupuestarias asociadas. Se ha comentado el tema de los buses de Barri. Nunca se deberían de haber quitado los buses de Barri los domingos y festivos, precisamente, especialmente en barrios como estos, ¿no? Con tantas cuestas, donde pues suponen un problema muy grande para la movilidad de los vecinos, que muchos de ellos no tienen otra manera de desplazarse. Sí que es cierto que los buses de Barri los utiliza muy poquita gente, pero precisamente la gente que los utiliza es porque lo necesita para moverse, porque no puede desplazarse de otra manera. Por eso, aunque quizá ese dinero, ¿no? Pues daría servicio, digamos, daría un servicio mucho mayor situado en otro lugar. Digamos, las necesidades de las personas con movilidad reducida son prioritarias y por eso hemos destinado ya, y esto sí que es dinero que ya se ha liberado esa partida presupuestaria, 1,3 millones de euros para recuperar los buses de barrio los domingos y festivos en toda la ciudad. Por lo tanto, también el bus de barrio que pasa por la Taxonera. Recogemos el tema de la zona 30, que es una cuestión que nos están pidiendo ya en muchos barrios. O sea, de hecho, mucha gente tiene ganas de que se avance en la pacificación de las calles. Podremos intentar hacer diferentes proyectos de zona 30 durante este mandato en determinados barrios, y uno de ellos puede ser perfectamente el barrio de la Teixonera. Recogemos la idea también del tema del semáforo. Ahora estamos haciendo semaforizaciones en diferentes cruces. Solo para información, es una intervención, semaforizar un cruce, que ronda aproximadamente los 80.000 euros. Es una cuestión, digamos, pues que no es barata, pero que es necesario ir incorporando en muchos de los cruces de la ciudad. También se ha comentado el tema de la ley de barris, no, del Pla de Barris, que sería la... que planteamos mucho como la continuación de la Ley de Barris de la Generalitat, pero desde el Ayuntamiento. Aquí se está hablando de una partida presupuestaria de 150 millones de euros para toda la ciudad, para los barrios prioritarios que se elegirían para formar parte de este grupo de inversión, dinero que se gastaría no solo en actuaciones urbanísticas. Quizá esa sería la diferencia más relevante con la ley de barris clásica, la que se impulsó desde la Generalitat, sino que es dinero que se gastaría también en cuestiones, digamos, no solo de piedra y construcción, ¿no? Sino también, pues, inversiones más sociales, comunitarias o incluso de fomento de la actividad económica en barrios que lo necesitan mucho. Ahora mismo se ha puesto en marcha la primera fase de la ley del Pla de Barris en la franja del Besós. Pero, y como ya se presentó por parte de la alcaldesa recientemente, el Pla de Barris tiene varias líneas de actuación y una de ellas es en los barrios de montaña. Nuestra intención es que precisamente pues diversos barrios de este distrito entren a formar parte de esta ley de barris en la Taxonera o algunos otros barrios del distrito. Pero de momento esta es una cuestión sobre la que todavía no podemos tener un compromiso, porque lo que ya se ha echado a andar es la parte del Besós. Pero lo siguiente, esperemos que sean los barrios de montaña y que podamos anunciar pues que algunos barrios como la Taxonera están incluidos. Pero de momento no podemos... trabajaremos para que sea así, pero de momento no podemos asegurarlo. De todas maneras, es una cuestión que ya tiene una resolución bastante inminente, porque en septiembre, ¿no? Pues sí que...
podremos saber cuáles son los barrios que integran, ¿no?, beneficiados de toda esta inversión, que será suplementaria a la inversión que se prevé tanto desde el distrito como de las diferentes áreas de la ciudad. Y ojalá pues parte de ella nos pueda servir para solucionar problemas enquistados, ¿no?, como muchos de ellos hemos mencionado antes. Se han comentado también temas de... Bueno, se ha hablado del nuevo Pipicán, bueno, que en realidad es bastante más grande, no es un Pipicán, estaríamos hablando de un área de esbarjo de Gossos. No es un tema menor, el de Coll i Alentorn, o sea, está cifrado en 300.000 euros el arreglo de este lugar, con lo cual... Nosotros intentaremos tirarlo para adelante porque sabéis que la ordenanza de tenencia de animales de compañía establece que los distritos deben tener obligatoriamente varias zonas de recreo para perros. Entonces, es normativo que tengamos estos espacios y necesitaremos dinero para adecuarlos y poder cumplir la ley. Bueno, recogemos también los temas de mejora de los parques infantiles. A mí me consta que se está haciendo una renovación en el de Vallebrón, pero Vanessa se ha ido, ¿no? Pero bueno, trabajaremos, en todo caso os damos retorno de los otros que habéis preguntado y trasladamos los temas de poda de los árboles. Sobre guardia urbana sí que es cierto que bueno, siempre hay quejas de que no llega, ¿no?, a todas partes los problemas, no solo de más relacionados con criminalidad, que afortunadamente en la Taxonera son bajísimos, somos de los barrios más seguros de toda la ciudad, por suerte, pero sí que es cierto que hay más problemas de convivencia, ¿no?, pues que requieren no solo la presencia de guardia urbana, ¿no?, sino que también estamos poniendo a trabajar diferentes equipos de mediación. Ahora que viene el verano, ¿no?, que estamos más con las ventanas abiertas, que vivimos más en la calle, etcétera, pues sí que habrá un equipo de informadores también velando por los temas de convivencia y de civismo, porque es necesario para el barrio. No sé si voleu fer alguna puntualització d'algun altre tema. Jo, alguna cosa... tema de la pista d'atletisme de la Campa és una de les actuacions que també tenim previstes i que ens heu fet arribar repetidament i nosaltres contem poder-la fer durant el mandat. Sí que és cert que estem valorant què farem i què no al llarg del mandat amb tot el procés del PAT i per tant encara no podem assegurar si sí o si no, però per nosaltres és important poder fer un arranjament de la Campa per poder fer la pràctica esportiva gratuïta que ja es fa però en millors condicions. I després, un tema molt... El tema de l'estació de metro que també sortia, dir-vos que estem treballant i ja ho sabeu, hem estat investigant tot el tema de les propietats dels diferents solars i ja ens hi hem posat, diguem, la maquinària està en marxa. Sí que és un procés lent i per tant estem treballant en poder... a aconseguir la titularitat de tota la plaça però fer l'arranjament posterior, però això serà un temps. Després el tema de la denominació del barri, en el seu moment es va demanar des del districte un dictamen a l'Oficina d'Assessorament Lingüístic de la Secció Filològica de l'Institut d'Estudis Catalans que deixava claríssim que el nom de, i us el llegeixo perquè el porto sempre a sobre, des del punt de vista lingüístic i des del punt de vista normatiu de la llengua, la situació certament és clara. Els topònims formen part de la llengua i s'escriuen d'acord amb la normativa vigent de la llengua catalana, que és única tant pels noms comuns com pels noms propis. D'aquesta manera, els noms propis de lloc s'escriuen regularitzats, encara que puguin estar originats en un cognom, de la mateixa manera que si un topònim català prové de la llengua àrab, bueno, això és un exemple, és igual. No és el cas. En tot cas, que quan un topònim, un nom de lloc passa a ser un part de la llengua catalana, es normativitza i per tant s'escriu com la normativa de la llengua catalana marca. Podem fer processos participatius, en tot cas valorem molt bé si podem fer un procés participatiu sobre la norma lingüística de la llengua catalana.
Jo només compartir la informació del dictamen de l'òrgan competent en tema de normativa lingüística. Doncs... No, un segon, que seguim, ja ho sé, ja ho he vist, vale. Ja ho he vist i seguirem l'informe. Ok, doncs la següent pregunta, és que en tenim moltíssimes, eh? El senyor Miguel Mena. Hola, buenas tardes. Bueno, os quería hacer una propuesta, opinión, que cuando intervengamos recibamos una respuesta al momento, no que se vayan acumulando preguntas y luego queden cosas en el aire, porque quedan muchas. Bueno, tengo varios temas a tratar. El tema del solar de la plaza Herta Frankel. Habéis comentado que hay solares de propiedad privada que no cumplen con el mantenimiento de dichos solares. Vosotros tampoco lo cumplís. Tenemos el solar de Plaza Herta Frankel, que lo tenemos aquí. Aquí, justo al lado, se utiliza como pipicán. Ahora que llega el verano, llegan los malos olores. Luego hemos pedido reiteradamente mantener limpio este solar de malas hierbas, escombros, ratas y basura. Hace un tiempo se limpiaba dos veces al año. Ahora es que ni se limpia. He estado hablando varias veces con Pau y bueno, la última respuesta que me ha dado es que sí, han venido, no sé si de Parques y Jardines, lo desconozco, sí que es verdad que han venido dos veces y limpian lo que se ve. O sea, tenemos la nueva baranda de la plaza y justo ahí debajo pues limpian un poco, ya os digo, lo que se ve. Este solar es enorme, ya os digo, parece una selva, está lleno de ratas, de malas hierbas, escombros, etcétera. Siento repetirme, pero es que es siempre lo mismo y no se soluciona. Con el antiguo ayuntamiento se pidió colocar una valla, se aprobó, quedó ahí, presenté también esta propuesta y queda pendiente de que que nos digáis algo. Aquí en la plaza juegan muchos niños a pelota, se les cae la pelota y van a buscarla, evidentemente, saltan la baranda de metro 20 y van a buscar la pelota sin... o sea, no tienen miedo, hay unos cuantos metros de precipicio, ahí pueden caer, puede pasar alguna desgracia, entonces nos lamentaremos, ¿no? ¿Qué más? En la plaza de Lisop, también el antiguo gobierno se comprometió a la colocación de unas jardineras para hacer de barrera por el tráfico que hay en esta plaza. Sí que es verdad que hay unos pivotes, pero que, bueno, se caen, se reponen y tal, pero no acaban de ser una solución. Hemos pedido estas jardineras y a ver qué pasa. Es un tema que también se ha tratado y no habéis dado contestación. Más. En el aparcamiento de la calle Trueba y Segur, este aparcamiento que tiene forma triangular, Hay un parterre. Este parterre sí se adecuó, se pusieron unas plantas y tal, bueno, hiedra, pero está llena de hierbas. No sé si es que Parques y Jardines se han olvidado. Últimamente este barrio está abandonado. ¿Qué más? En la calle Arenys. Es una calle en la cual hay mucho tráfico. Es la única salida que tenemos en el barrio, en la parte de arriba, ¿no? Cuando el semáforo está en verde solo pueden pasar 6 coches contados, ¿eh? Tenemos la rotonda que está en lo que es el lateral de la Ronda de Dal, o sea, Valle Abrón. Este semáforo que tenemos en la calle Arenys está en ámbar, parpadeando, y ya os digo, solo pueden pasar 6 coches. Os pedimos que el semáforo dure más para dar salida al tráfico que hay en el barrio, ya que es la única salida que tenemos. En la calle Iriarte con la calle Arenys, también es una propuesta que he hecho varias veces y es un cruce bastante conflictivo, ya que es de doble sentido de circulación. Y en la parte izquierda hay una señalización vertical que dice no aparcar, pero aparte de esta habría que poner una que diga que es de doble sentido de circulación, ya que es de difícil... o sea, los coches bajan muy, muy rápido, no saben que es de doble circulación y cualquier día hay un accidente ahí. Más.
La calle Samaniego con Plaza Isop, esto en la visita que hicimos de barrio lo propuse y tampoco lo habéis mencionado. Se hicieron unas nuevas plazas que quedan a la parte izquierda de la acera. Actualmente se aparca en todo en la acera derecha. Pues al final de la calle Samaniego con Plaza del Isop se aparca, hay cuatro plazas cuatro plazas de aparcamiento. Ahí hay un problema, que los coches bajan muy rápido y hemos pedido pues eso, que se pongan unos pivotes o se ponga una plataforma para que también no aparquen fuera de los límites señalados en la calzada. Y ya está. Espero que me contestéis porque mañana me levanto a las 5 de la mañana. Pues muchas gracias por el esfuerzo de participar y hacerlo con lo difícil que es conciliar con estos horarios. Al señor Santiago Martín Soriano. Sí, ha marchado. Vale, es que ya no son horas. A Antonio Oliva. Hola. Mira, diciembre de 2013 se manifiesta en audiencia pública problemas de movilidad en el barrio. Tachonera está configurada de tal manera que es un embuz, o sea, un embudo. Las calles van hacia un solo punto, hacia la calle Arenys. Se han perdido calles de doble sentido, etcétera, etcétera. Lo reclamo por escrito, en junio de 2014. Contestación, me dicen simplemente que cosas como, por ejemplo, la frecuencia del semáforo de la calle Arenys, históricamente, la respuesta ha sido de regulación, ha estado negativa, argumentando la imposibilidad por la fase verde del Valle Hebrón, dándole más importancia a las entre las 7:30 y 8 de la mañana, no pasan 6 coches, pasan menos. Y hay muchos más coches, son todos los coches que vienen de la calle Arenys, de la calle Fastenrath, de la calle Castellbisbal, etcétera, etcétera. Contestación, meto otra vez por registro la reclamación de contestaciones sobre tema de movilidad en este punto. 2016, contestación, viene a ser la misma, queda en el olvido. Incluso me decís que me ponga en contacto con la Asociación de Vecinos que está tratando el tema y que está trabajando en ello. Cuando hemos asistido a alguna reunión con Guardia Urbana, la misma Guardia Urbana nos ha manifestado que os digamos a la gente responsable de distrito que Tachonera es una ratonera. En el caso de que hubiera un accidente o alguna cosa, no hay por dónde escaparse. Solo hizo falta que la calle Dante hicieran obras un sábado para que quedara bloqueado todo el barrio. O sea, es insostenible una situación de un sitio donde no puedes salir por ningún lado y tampoco sabes ni por dónde puedes entrar, porque tienes que dar vueltas por fuera, etcétera, etcétera. Cada vez que se van haciendo entradas por registro, lo mismo que digo. Respuesta, sí, es verdad, la orografía del barrio es una situación históricamente, lo estudiaremos, pero seguimos con el mismo problema. He propuesto trabajar en comisiones de funcionamiento. No se me ha requerido en ningún momento. La parte de Iriarte, que está diciendo aquel señor, es un sitio donde ha reclamado cientos de veces que no se puede aparcar en ese sitio. Es que no se puede aparcar, no se puede salir, no se puede hacer ninguna cosa, porque es el embudo de siempre. No hay ni hay solución ni hay intención de que la haya. Horas puntas es una cosa tan sencilla como regular ese semáforo de la calle Arenys y dar vía a que pasen más coches. En Valle Hebrón no pasan a esa hora, por el lateral dirección velódromo, tantos coches como para no dejar salir a los coches, o al menos que haya una actuación de la Guardia Urbana. Ay, no, Guardia Urbana me han dicho antes que aquí no vienen al barrio, es verdad. No, cuando vienen, y nos lo ha dicho la Guardia Urbana, nos ha dicho que hay otras prioridades. Es mejor irse a la ronda de Dalt, a la altura de la plaza Alfonso Comins, que no a la salida de la calle Arenys, que vienen alguna vez.
pero sigue el problema y estamos en esas, o sea, movilidad en el barrio necesaria. Decía María José que se implemente la zona 30, ojalá pudiéramos ir a la zona a 30 en algunos momentos, porque no se puede y porque no se busca alternativas. En la calle Nuestra Señora de los Ángeles antes era salida, te podías escapar del barrio hacia la zona del Coll. Ahora ya no puedes. Si tienes que salir por la calle Santa Rosalía, te converge el semáforo que te hace la avenida de toda la gente que viene del Carmelo. Hay que hacer algo, pero hay que hacerlo ya. He dicho 2013, 2014, 2016, entrado, se os manifiesta, se os comunica, hay que hacer algo. Dejando ya ahora de lado la movilidad con los vehículos, me he enterado de que va a haber un centro nuevo ahí en de actividades que, bueno, en La Bóvila, en Saturnino Calleja, se va a hacer un centro de actividades. Habrá que ir, habrá que volver. Sería un buen punto para que hubiera una parada de autobús. Ah, autobús, es verdad, bus de barrio. Hace tiempo, con el antiguo mandato, el señor Luis, de la Asociación de Vecinos, hizo la reflexión de que nos habían amputado el bus 19, que era el autobús de la Tachonera. La contestación de la regidora en su momento era: el 19 no es el bus de la Tachonera. Ahora he oído decir que a lo mejor los fines de semana ponemos un bus de barri que pase por la Tachonera. Sí, lo ha dicho bien, ha dicho que pase por la Tachonera. El 119 tiene 20 paradas, de las cuales empieza en Baicarca y acaba en arriba en donde están los búnkers, digamos, en Mariano Lavernia. Pasa por la Tachonera, pero ¿cuándo? Si pasa en el mismo momento que pasa el 19, si el 19 vienen dos seguidos o no viene ninguno, o eso no le pasa a nadie. Es un barrio que está descuidado del transporte público también. O sea, tú tienes que ir a coger un autobús para salir del barrio y pasa cuando le da la gana. Claro, como que viene desde Urquinaona hasta aquí, pilla tráfico y vienen tres seguidos. Vienen tres seguidos y luego no pasa ninguno en 20 minutos o 25 minutos. Se estropea el metro. O un tercero, son terceros lo que pasa. No nos enteramos de nada. Es que ya no indicamos a los turistas. No, no es aquí. Si es que no, que les decimos, está cerrado, no sabemos ni por qué. Nadie sabe por qué. Indicaciones por micros, coja el 185. 185 es un bus que pasa por la Tachonera. No, tiene una parada en la Tachonera. Pero ¿cómo hacemos el camino alternativo? ¿Quién hay? ¿Hay algún señor que dijo allí, señores, se han perdido ustedes, cojan el 19, le pondremos más frecuencia, suban arriba a Santa Rosalía, cojan el mismo autobús? Pero si es que el 19 pasa cuando quiera, si el 119 pasa muy pocas veces y no tiene paradas por dentro del barrio, entonces mi propuesta no sería reclamar ese autobús de barri para los domingos, sino que haya un bus de barri para la Tachonera. Solo cogiendo las paradas que hay de autobús en Tachonera, incluyendo las de Vallebrón, tenemos las mismas paradas que hace un recorrido de bus, 20 paradas. O sea, 20 paradas que no se comunican entre ellas. O sea, que la señora de Nuestra Señora de Los Ángeles no va a poder ir aquí al mercado a comprar porque el bus no le comunica, o la persona que viva en la calle, en la plaza Isopo, no va a poder ir al Coll porque no tiene autobús que le comunica. Un bus, sí, claro, andando y haciendo cuestas para arriba, como hacemos siempre, y es otro de los problemas de movilidad que hemos siempre estado destacando. Entonces, reclamamos un autobús de barrio, de la Tachonera. Un autobús que pase con la frecuencia que tenga que pasar, si tiene que pasar cada 30 minutos o cada 35. Pero no, que justo pasa por la calle Santa Rosalía nada más, de pasada, en el mismo momento que pasa el 19. Y no lo vemos más. Entonces, la parada del 19 de Josep Sant Genís, Santa Gema, la tenéis identificada, es una parada que tradicionalmente en todos los consells de barri salía, porque se reclamaba que querían una plataforma. Querían una plataforma para que la gente se pudiera subir al autobús. Costó pues como 3 o 4 consells de barri. La plataforma se puso, es verdad, está puesta. Por mi gusto no se hubiera puesto, por el gusto de los vecinos sí se hubiera puesto. Mantenerla. Está,
se trajo de segunda mano. No solo se trajo de segunda mano, sino que está levantada por todas partes, hierros por un lado, cantos por el otro, puestos por el otro. Entonces, acordaros, anota, Parada Santa Gema, o sea, José Sánchez y Santa Gema, mirémonos la plataforma. La salida del metro, el tema crucial, también me tiene registro en su momento. Pedido que, por favor, que lo incluyeran en PAT, en PAMO, en lo que sea. Es provisional. Sí, a veces decimos que es provisional, a veces decimos que ya está muy bien, a veces decimos que no se puede, a veces decimos que son terrenos privados. Disculpeu. Jo us demanaria intentar acotar les intervencions, sobretot aquells que veniu quatre de la mateixa entitat i que anem repetint temes, perquè això del metro ja ho ha dit el Lluís, em sembla, si no m'equivoco, la Maria José, algú dels tres ho ha dit i, per tant, sobretot si és per reiterar, ha quedat claríssim l'interès, llavors anem a temes nous i que tenim moltes intervencions encara, sisplau. Vale, pues la comunicación de la parte de abajo de la calle José Sánchez con la de arriba, recordar que todavía son unas escaleras de hierro. Entonces, que queda ahí como una cosa que todavía está pendiente de hacer. Bueno, provisional o no provisional. Y había una cosa más que quería mencionar, pero ahora mismo ya me habéis dejado. Si no surt rei, ja està, que tampoc cal forçar. passaríem a la següent, que és de... Sí, Andreu, tu. Sisplau. Seré ràpid. El tema... Sí, perquè són les 10 menys 20, ni més ni menys. No sabia que Lluís ho anava a dir, però us demanava un tema d'un procés obert participatiu, precisament per treballar el nom, per canviar el nom de la Teixonera. Pau, aquesta resposta que ens has donat tu ja ens la va donar el Pere Nieto en el seu temps. I jo et vull llegir un senzill document que és el Diccionari Nomenclàtor de l'Ajuntament de Barcelona, que diu que, i a més posa textualment aquest exemple. Per exemple, en el cas de la plaça Teixonera, que figurava així en el nomenclàtor del 1980, la normalització va ser correcta. La llei 1983 del 18 d'abril ho va acceptar. Si volguéssim, perdona, és un minut, si volguéssim que fos dedicat al senyor Teixonera que comprà els terrenys al principi de segle, hauria de ser plaça de o d'en Teixonera o d'en Joaquim Teixonera Caixà o bé plaça de la colònia Teixonera, en referència expressa a aquesta colònia. En aquest cas, finalment, i aquí ve lo important, el nom de la plaça fou rectificat per Teixonera a petició de la família. Per això la plaça es diu Teixonera. En aquest diccionari nomenclàtor s'han mantingut els noms normalitzats, aprovats, malgrat que actualment ja se sap de quin personatge concret es tracta. En tot cas, i aquí és lo important i és lo que us demano, per sensibilitat amb la llei i amb la realitat del barri, en tot cas, correspondria a l'Ajuntament rectificar el nom del carrer si es caigués i volgués reconsiderar de forma puntual la normalització efectuada. És a dir, el vostre propi diccionari, el nomenclàtor, facilita que l'Ajuntament de Barcelona pugui, a demanda o en consideració d'aquest no és un barri de teixons, perquè aquí no n'hem tingut mai, sinó que és un barri originari del senyor Teixonera, canviar-li el nom. És aquest procés el que us demano, senzillament això, perquè és una documentació pròpia vostra, el diccionari nomenclàtor de l'Ajuntament de Barcelona. Ja en parlarem més endavant, deixo aquí que és molt tard. Vale, el senyor Enrique Rincón. Hola. Jo només volia recordar que el carrer Samaniego està arreglat només la meitat, que es va arreglar en el període que el senyor Gimeno era responsable d'obres públiques o així, i es va arreglar el cantó esquerre baixant, que és el cantó Sanàs. El cantó dret continua amb una afectació d'uns 3 metres enfront la vorera, però han passat molts anys,
s'han fet edificis nous que, que no han respectat aquesta afectació genèrica de tot el carrer. Jo diria que ja no hi ha motius per mantindre l'afectació i es podia arreglar aquesta vorera. Té una amplada de 70 centímetres i a més continuen existint pals de fusta de les companyies elèctriques i de la telefònica que impedeixen que una senyora baixi amb un carret de nens o amb el carret de la compra. En concret, hi ha un lloc molt perillós que és la cantonada Iriarte-Samaniego. Allà s'han caigut més d'una dona perquè no es pot caminar. I això és tot perquè hi ha problemes més greus. Moltes gràcies, especialment per esperar fins a aquestes hores i per la brevetat. Un senyor sense nom, que ens, senyor, senyora, que ens diu afectado, de la calle Segur. Es usted. Afectado en la calle Segur, entre calle Trueba y Saturnino Calleja. Andrés Tirado. Se lo puse el nombre, sí. Andrés Tirado. Sí. Diga su nombre primero, por favor. Me llamo Andrés Tirados. Gracias. Es referente de todo el entorno, lo único que no está alquitranado es la calle Segur entre Trueba y Saturnino Calleja. Está sin alquitranar y todo es la única parte del barrio que sigue igual. Solo eso, solo quería que se unificara un poco y que se alquitranara ahora que lo están alquitranando la parte de arriba. Están alquitranando y la parte de la... al final pues lo están alquitranando y la parte esa no está sin alquitranar, nada más. A pesar de que la velocidad de los coches es excesiva. Vale, muchas gracias. Donem, sí, ja fem aquest torn últim. A veure, intento respondre a tot. De fet, el fet d'agrupar preguntes és perquè si no ens allargaríem més i òbviament queden coses en el tintero, però el que sí que volem és intentar almenys que tothom que vulgui pugui dir la seva. El tema del solar d'aquí al costat, l'últim trimestre del 2015 i a principis del febrer del 2016 es van fer dues desbrossades. Com que hi ha un tram que per la orografia del solar fa un fort pendent, el Departament de Neteja ha fet una intervenció el 29 de febrer i l'1 de març. Això està fet, vostè ja abans ho hem comentat i ens diu que no s'ha fet bé, això és un altre tema, ho revisarem, però en tot cas sí que s'ha intervingut en aquest solar. El tema de tancar la rampa d'accés darrere la plaça no pot ser una barana perquè per allà s'ha de poder accedir precisament per si s'ha de fer alguna neteja desbrossada o intervenció i per tant el que estem mirant i treballant amb els serveis tècnics és poder posar una porta o un element que tanqui però alhora permeti el pas quan sigui necessari. Després hi ha altres temes que si vols afegir així més concrets. Nosaltres tenim tots aquests punts, com que vam fer una passejada pel barri amb l'associació de veïns i alguns veïns que van anar donant-nos inputs, coses que van sortir del Consell de Barri, nosaltres hi ha algunes coses que les estem treballant, el que passa que encara no tenim resposta. Per exemple, el tema de Samaniego de les quatre places, els fitons, que és davant del 81, més o menys, això ho hem traspassat a Guàrdia Urbana per veure si valoren idònia o no la ubicació d'aquests fitons i això encara no tenim resposta. En tot cas, nosaltres sí que totes les propostes, tant del Consell de Barri com de la passejada, que ens va permetre també veure in situ els diferents problemes o queixes o propostes que teníeu, ho tenim tot recollit. Temes de senyalització, tot això ho traspassarem a Guàrdia Urbana per mirar la globalitat del barri, no? L'afegir aquesta senyalització al carrer Iriarte Arenys, tot això ho traspassem a Guàrdia Urbana. El tema de mobilitat per nosaltres és una de les prioritats de tot el districte, la millora de la mobilitat
en general, i per tant no la mobilitat amb vehicle privat, sinó la mobilitat de les persones. I en aquesta línia jo crec que aquí a la Teixonera hi ha diferents prioritats, una de les quals és treballar per la instal·lació d'escales mecàniques o elements que facilitin l'accessibilitat per a les persones que es mouen caminant, que som la majoria de la població de la ciutat, i en aquesta línia estem treballant. Sí que és cert que encara no podem concretar res, però estem fent la feina interna de poder avançar en aquest aspecte. Sí que tenim detectat el tema de que la Teixonera fa embut i per tant hem de seguir treballant amb l'obertura dels carrers que donen a aquí al costat, cap a Vall d'Hebron, diguem, i això és part d'aquest replantejament de tota la mobilitat del barri que és necessari fer aquí a la Teixonera. El tema de la parada del 19, nosaltres el tema de la plataforma ho traspassarem a TMB. Nosaltres ja hem fet diverses reunions amb TMB i hem traspassat temes de marquesines, temes de plataformes, traspassarem també aquesta plataforma en mal estat. Sí que el tema del tall del metro, el recent tall del metro, això va ser una actuació d'una tercera persona, era un grup de persones que van entrar a les instal·lacions i quan hi ha persones caminant per les vies, per seguretat d'aquestes persones, la seguretat ferroviària impedeix que els metros segueixin corrent. Aleshores, és cert que la informació segurament hagués pogut millorar. La informació que es dona per megafonia és genèrica a tota la línia i al tram tallat, diguem, i per tant, quan es parla del 185 és de Horta a Vall d'Hebron, és el bus substitutori del tram que es va tallar, i dir-vos que quan és una intervenció d'urgència perquè els Mossos estan intervenint a les vies del tren, segurament la informació és millorable, però en tot cas que entengueu que és un cas molt concret d'una intervenció policial per una actuació d'incivisme a les vies de metro i que per seguretat quan hi ha gent caminant per la via no es pot passejar. Tema de la zona 30 ja ho hem comentat abans. Tema del bus de barri que també sortia, nosaltres també hem traslladat a TMB l'explicació del perquè del canvi de recorregut que es va fer i que no s'ha reposat, tal com l'associació de veïns ens ha traslladat diverses vegades. Estem pendents d'aquesta resposta i la compartirem amb l'associació de veïns quan la tinguem. I sobre el tema de la Teixonera amb A o amb B o així, nosaltres tenim un dictamen de l'Institut d'Estudis Catalans que diu el que diu. Si vosaltres teniu una altra cosa, la compartim i ho treballem. En tot cas, jo el que poso en dubte és si podem fer un procés participatiu per decidir com es parla la llengua catalana. Si tenim marge per fer-ho, endavant. Si no, bueno, haurem de pensar-hi molt bé. El dictamen que tenim nosaltres de l'Institut d'Estudis Catalans, que és l'autoritat lingüística, diguem, perdoneu. Cal diferenciar el nom propi de persona del nom propi de lloc. El topònim passa a ser un element de referència geogràfica que forma part de l'ús social de la llengua per la qual cosa la seva forma ortogràfica està sotmesa a la normativa actual del català. Això és el que nosaltres tenim de l'Institut d'Estudis Catalans, ho complementem amb el que tu ens has passat, passa'ns-ho sisplau per correu i ho mirem i ho treballem conjuntament. El tema de Samaniego, que està arreglat a mitges, el tema d'afectació concreta de la vorera dels números senars, oi? O els parells, que no m'he quedat. Vale. Ho mirem concretament i us diem alguna cosa, com que tenim les dades de contacte, us diem alguna cosa. I el tema de l'asfaltat del carrer Segur, ho mirem també, jo ara no tinc resposta concreta, però ho mirem i us contactem també per donar resposta. Doncs continuem amb les preguntes en ordre. L'Assemblea de Joves, que volia parlar de participació, informació, preconsell, casal i espais. Pots repetir el que estava apuntat, sisplau? Per si... És que jo m'he notat les meves. Sí, i era per si... Però ràpid. Participació, informació, preconsell, casal i espais. Vale, sí, ho tenim tot. Jo ho tenia resumit en dos punts. És que perfecte. Soc clar i concís. Ens encanta. El primer és que portem aquí ja una bona estona. Vam venir l'altre consell de barri i també vam estar una bona estona.
estem fent coses per millorar el nostre barri i creiem que des de les institucions no ens esteu... Sisplau, no ens esteu... és molt tard, portem aquí 2 hores i mitja, però mantenim el silenci fins que acabin d'intervenir tots els veïns i veïnes o sortim a fora i xerrem. Gràcies. I no ens esteu donant l'oportunitat de tenir una relació horitzontal entre totes les entitats del barri amb vosaltres. Com ens ha passat avui en aquest Consell de Barri, no sabíem qui intervindríem dins del Consell. Hi ha hagut aquest dubte també amb el meu company. Llavors, perquè aquestes coses no passin, us agrairíem que aquesta informació sigués molt més fluida. I l'altre, sobre el casal de barri, el casal de joves de la Teixonera, que és el que volem lluitar nosaltres. I volia dir que no sé si no ho esteu contemplant i l'única contemplació que hi ha és la idea de fer un casal de joves conjunt amb altres barris d'aquesta zona, no? Com seria Penitents i la Teixonera. Llavors, aquesta idea tampoc ens agrada. Nosaltres volem un casal joves de la Teixonera. I ja està, això és el que volia dir. Moltes gràcies per escoltar-me. Gràcies a vosaltres per esperar fins tan tard. Ana García? Mariana García. Ah. Sí. És Mariana García. Mariana, vale. És que l'haurà escrit mal, però... Vale. No, esta és Ana G. Neira, serà altra persona. Ah, Ana G. Neira. Encara no toc. Disculpe. Anem cap allà. Ah, Albert. Hola, bona tarda. Bueno, sent? Ara. Al començo de la reunió, el senyor Vicenç, sembla, m'ha dit que ja estava netejat al carrer, al solar de Santa Gemma. Vostès ho han vist alguna vegada? Com està? Ho estem reivindicant de l'any 2000 i mai s'ha netejat. L'anterior govern ha començat a netejar-lo una setmana abans de les eleccions. I a lo millor vostès ho han mirat pel carrer, la banda del carrer, sí, es veu una mica netejat, però el resta del solar només es veu de la meva casa, dels meus balcons i dels balcons del número 9, del bloc número 9. De gats, de rates, està, ja l'ho he dit no sé quantes vegades, i mai s'ha netejat sencer. Per això, que diuen que s'ha netejat, no sé en qui s'hi basa. I l'altre punt és el del carrer de les Cortades, que ja ho he dit una altra vegada també, la continuació on acaben els edificis, aquell tros que va al carrer Pantà de Trenc, que ja ho hem dit quan hem anat amb vostès mirant els espais dels barris, fins al 92 no s'ha posat mai més paviment. Està terriblement malament. I una cosa que em s'havia oblidat, que hauria d'intervenir abans del mercat, com vostè sap, el mercat falta de tot, quasi tot, per no dir tot. No hi ha per comprar... Sisplau, jo li demano si és possible, perquè les obres ja ho veus que seran molt llargues. No hi ha on comprar una ampolla d'aigua en tot el mercat. Ni un iogurt, ni llet, ni res. D'això no té... Coses primordials, com això, m'han dit a una parada. Prendre aigua al bar. No, jo vull un pack d'aigua, sisplau. Doni-li alguna paradeta que aquestes coses bàsiques que ho poden. No, és que no podem vendre això. Abans hi havia. I eren les mateixes parades, sisplau. Perquè les obres duraran molt. Res més. Bona nit. Moltes gràcies. El senyor Carlos González. Nada, dos cosas. Una es... hablando de los semáforos,
Hay un semáforo en la calle de los bomberos que lleva puesto ahí Dios sabe cuánto. Y bueno, algún día, sí, no sé cómo va la cosa, pero es que llevo 22 años pasando por ahí y cada semana tengo un susto. Y no sé, no seré yo el único. Y luego otra cosa, donde los campos de rugby... Ah, bueno, lo de los campos de rugby, antes había un parking de tierra y ahora están haciendo no sé qué. Yo pensaba que iban a asfaltarlo y hacerlo bonito para el parking, pero veo que están haciendo una estructura de algo. Y quería saber un poco más de esto, porque ese espacio era como el único espacio salvador para, depende qué hora llegabas aquí, aparcar. Entonces me preocupa un poco eso. Ya está. Vale. Merci. Al Pau Pérez... Sí, és un tema que ja s'ha respost sobre el tema de la sortida de metro per informar al Parc Güell. Alguna cosa a afegir al que ja s'ha dit? Sí. I no només turistes, sinó veïns també del barri del Coll que s'equivoquen, llavors potser més informació a nivell de TMB a dins de l'estació que indiqui cap aquí la Teixonera, cap aquí al Coll i possible accés al Parc Güell. Però és un problema que és recurrent i fa una mica de vergonya aliena, vull dir, com a barceloní, veure que... Això que sí, per sort aquest tema ja hem dit que tindrà solució en sí, breu. Sí. La senyora Mariana García. Ara sí. Senyora, que ha marxat. Ja ha marxat, pobra. Si no, però si podeu llegir està molt concret el que volia dir. Vale. Fa una proposta molt concreta, que és que canviïn el nom de la nova plaça de les noves edificacions per plaça de la Bòbila. Exacte. Doncs ho tindrem en compte, perquè com serà nova, doncs, com a proposta. Eva Carcoles? Corcoles? Ha marxat aquesta senyora. També l'he escrit jo, no sé què. Vale. Parlava de sobre senyalització als carrers que ha sortit i també el tema de la ronda. I la última pregunta, Martí Caralt. Sí, bueno, una mica també el tema del pàrquing, però ja ho ha dit el company, o sigui que a veure què. Només matitzar, no vull zona verda. Vull dir, podíem aparcar allà, ja estava bé i era que estava com més o menys gestionat per la gent, no? La urbana tampoc anava, vull dir, i podíem aparcar i a sobre gratis, vull dir. El que ens resultaria estrany és que ens traguin zones de pàrquing gratis i ens en posin de pago, diguéssim, no? Vull dir, em sentiria bastant malament. Després, el tema de les plaques franquistes que heu comentat abans, pel que jo tinc entès, hi ha un grup d'assemblees de joves que ja estan treballant sobre això, amb una campanya que es diu Plaquem el feixisme, que ja han fet uns treballs i uns estudis sobre això, també parlen d'aquest cens i també parlen de que un ajuntament, ara no sé quin, si va ser Convergència o va ser l'últim socialista, va fer una partida pressupostària dedicada a treure aquestes plaques sempre i quan els propietaris accedissin a treure-les. I va enviar cartes a tots els propietaris recordant-los que si volien treure-la existia aquest servei. Però a partir d'aquí ja no se sap res més d'això. I això va ser 2013-2014, diria. Bueno, si mireu la campanya, ho expliquen tot i tenen el manifest i tot. Vale? I llavors, més que res, mirar com està això, perquè si al final pues, l'Ajuntament no pot, perquè són propietats privades o alguna cosa, no sé, fem públic el cens o alguna cosa i que puguin anar la gent a treure-les. Vull dir, no crec que sigui tampoc, no? Una solució que pot sortir fàcil. I després, simplement, a tema de reflexió, he sentit molts cops Bagursa pels veïns que tenen bastants problemes d'això i de tal. Bueno, jo no sé, Bagursa, segons el que tinc, jo sempre que sento Bagursa, algú va malament i algun problema té el veïnat. Vull dir, no sé, mireu-vos-ho a nivell d'Ajuntament o a nivell d'algú, perquè jo sé que és una concessió i és una empresa mig municipal i d'això, però vull dir, no sé, és com... No? Com a nivell de coses que es van heredant, no? Com tema veu això, que es van enquistant els problemes i al final pues es queda aquí i ara sents Bagursa aquí, i a Vallcarca sents Bagursa, i a Gràcia sents Bagursa i tothom té problemes i tothom li tenen els sostres i ningú cobra, saps? Vull dir, pues no sé, mirem-nos-ho. Li volia dir més als veïns, però ja no estan. Però bueno.
Vale, doncs moltes gràcies, hem fet totes. Intentem donar resposta super ràpida. Mira, comencem pel final. Bagursa és empresa pública i és normal que el seu nom s'associï a Pollo perquè és l'empresa que s'ocupa de tots els temes de reallotjaments, expropiacions, etc, situacions que per se són conflictives i mai tenen una solució al gust de tothom. Pues precisament aquesta empresa és la que s'encarrega de fer aquest tipus de feina, que és millorable, segur, que s'ocupa de la qüestió més espinosa que pot existir a la ciutat, que és la relació de les persones amb el seu habitatge quan aquest habitatge està en males condicions o en situació d'afectació urbanística, doncs no és un nom molt agradable perquè mai està involucrat en coses maques com una reforma d'un mercat, una nova escola bressol, no. O sigui, Bagursa està per pollos urbanístics, també per altres temes, però fonamentalment això. El tema de les plaques, intentem, cert que es pot complementar amb actuacions ciutadanes i seria una bona idea. Han sortit diversos temes de mobilitat, sí que és cert que hi ha un semàfor que no funciona i que em diuen des del districte que ja estem al darrere. Les qüestions de substitució d'aparcament, sí que és cert que hi ha àrees, no? I especialment en barris com aquests, amb solars, etc, no? O sorrals, on es pot aparcar, però evidentment si la idea és anar aprofitant els espais per zona verda, per equipaments, per X que es necessitin com a complement dels equipaments, doncs sempre és un ús millor que com a aparcament diguem lliure, perquè és una qüestió que s'autogestiona, però afortunadament la nostra ciutat té necessitats bastant més perentòries a les que destinar l'espai públic, no? I els vehicles doncs, han d'anar retirant-se d'espais que tinguin un ús doncs millor. Sobre el tema de la reforma del mercat, precisament es fa per la introducció del supermercat, es fa per aquest tema, per complementar els productes que es venen a les parades actuals. La idea és, o sigui, ara mateix no hi ha un paradista que vengui aquests productes i això es farà complementant-ho amb el mercat, perquè es pugui el mercat i el supermercat oferir productes que es complementin, captar més demanda i oferir productes de qualitat, no, i d'alimentació de proximitat, que és el que fa el mercat. Sobre el tema de la informació del Consell de Joves, que te veo por ahí fumando un rato, suposo. Doncs no, disculpes en tot cas per la mala coordinació de que no us haguem posat sobre avís que parlaríeu. Per nosaltres és important que les tasques que realitzen les entitats del territori les puguin explicar les pròpies entitats. En tot cas, intentem millorar-ho per la propera, perquè a més, vull dir, com que ja ho veiem clar que continuareu fent activitat, us tocarà parlar a diversos consells. Llavors intentarem millorar la comunicació en aquest sentit. Sobre el tema d'un casal de joves propi, doncs per la quantitat de població, doncs malauradament no en surt aquesta inversió, que sigui de forma exclusiva per la Teixonera, però la idea és que pugui donar resposta a diversos barris que també tenen aquesta necessitat. Ja sabem que no és la situació ideal, però com a mínim intentarem tenir un espai per joves que doni resposta a diversos territoris, que sempre és millor que no tenir-ne cap. Sé que a vegades pues, igual no és mucho consuelo, però com a mínim intentar avançar en espais pels joves, i si poden ser amb models de gestió, no? Doncs de proximitat i amb una elevada participació dels joves, doncs molt millor. No sé si afegim alguna coseta. Sí, de fet el que està regulat en tema de casals de joves i d'equipaments juvenils és que hi ha d'haver un espai jove a cada districte, que és el Bocanor, i un casal de joves, que és un equipament més petit i de proximitat, cada barri o agrupació de barris amb més de 10.000 joves.
Quan es va fer aquest plantejament, que després no s'ha desplegat, el que es preveia era un casal de joves a la Llosa del Vall d'Hebron que donés servei i acollís els joves de Teixonera, Vall d'Hebron, de Montbau, Sant Genís, de la zona propera. Jo crec que la Llosa és una oportunitat que haurem de redefinir perquè també preveia ubicar-hi el mercat i al final el mercat es reforma sobre si mateix i per tant haurem de redefinir què hi ha d'anar a la Llosa, però en tot cas un segon, deixeu-me fer les respostes i després hi ha més preguntes i seguim tot el que calgui. A la Llosa hi havia una previsió d'equipaments que, tal com està contemplada, no es donarà. Hi ha més necessitats que s'han anat atenent. Una és l'heliport, l'altra és l'aparcament del Tibidabo. Hi ha diferents coses que han anat apareixent, que el que volem és que aquest espai, aquesta pastilla d'equipaments, doni un servei de proximitat als barris de l'entorn. I, per tant, podrem parlar de si la necessitat és un casal de joves, si segueix vigent, si no, si la ubicació és idònia o no. El tema dels solars i de la pavimentació ho anotem i ho passarem també als serveis pertinents, com el que sortia abans del solar d'aquí al costat o del carrer, no recordo quin era, Samaniego. Sí, el solar Santa Gemma, el carrer Cortades, i el Samaniego és el que estava a mitges, ho apuntem i ho passarem als serveis pertinents. El semàfor de Colli a l'entorn, estem darrere del semàfor des de l'estiu passat perquè si ja que hi és que funcioni, hi ha un problema amb l'empresa que va instal·lar i el manteniment, la posada en marxa. Estem darrere del departament que porta tot el tema de semaforitzacions de l'Ajuntament i ells estan darrere de l'empresa que ha de posar en marxa i que va fer la instal·lació. El tema de l'aparcament, el que s'està fent és ampliar els vestidors de rugbi que es van treure provisionalment també, i el que s'està fent és uns vestidors pels camps que es va aprovar fa un parell de plenaris del districte, una modificació del planejament, i allò seran els nous vestidors que donin servei als camps. I el tema de les plaques, tenim el dubtós honor, i abans ho deia, de ser el districte amb més plaques franquistes escampades pels nostres barris, i estem treballant per treure-les. Hi ha un cens que és del 2007, que es va actualitzar el 2010, hi havia una campanya l'any 2010, no el 13, l'any 2010 es va fer una campanya que el que es convidava era a les propietats a acollir-se a unes subvencions per treure-les. El que estem treballant és, un, per actualitzar el cens, i dos, per treure-les sí o sí, no tant a voluntat de la propietat. Dit això, benvingudes les iniciatives ciutadanes. No crec que l'Ajuntament pugui cedir el cens a les iniciatives ciutadanes. Ho dubto bastant. Vale. El tema de la informació del Coll Teixonera ja ha sortit abans, ja ho hem traspassat a TMB i en principi en 4 setmanes estarà posada la informació de quin és l'accés menys llunyà al Parc Güell. I ara, si us sembla, em sembla que hem respost a totes les preguntes escrites. Hi havia un parell de preguntes no escrites, les fem ara. Si n'hi ha alguna més, és el moment. Hi havia aquest senyor i aquella noia. Hola. Hola, no, jo era un mix de coses que unes han anat sortint. Una és que l'altre dia em vaig trobar per una senyora, a veure, davant de la sortida del metro, un cotxe pujava a Plutó i s'anava a posar a Josep Sant Genís en contradirecció. Li vaig fer no, i em vaig fixar on està el prohibit, perquè veus els cotxes de cara, però bueno, el prohibit està girat i tapat per l'arbre, vull dir que visualment no es veu. Això és una cosa que vaig trobar l'altre dia. Després, que el semàfor, quan vas creuar del Patronat Ribes cap aquí al barri, al carrer Arenys, mai ho pots fer seguit. O et passes en vermell un tros, però sempre mai pots passar tot aquell tram seguit. Com a peató, és un rotllo passar per allà. Corroboro lo de la plataforma... Perdona, pots repetir el tram, sisplau? Bueno, quan s'acabi a l'institut, no? Arenys. Bueno, entre Arenys, quan creues per damunt de la ronda, aquell, mai pots fer-ho seguit. O et passes un tram en vermell o mai pots. És que mai... Sí, bueno, que mai pots passar. I després, corroboro el que deia, lo de l'autobús i la plataforma, i després del Parc Infantil de la Vall d'Hebron, que vaig fer una foto fa un mes, que jo no sé si allò ha d'anar a recuperar o no,
però que el vaig trobar perillós, el que vaig veure. Però jo no sé si va una estructura, bueno, si era només una carcassa i va algo de, damunt, però vaig treure ergonòmicament perillós. Bueno, que tinc una foto, que jo no sé si allò és, com que fan coses modernes actualment, que dius, esto no sé si és el tobogán o... Clar, jo ho vaig trobar superperillós. Em vaig fer una foto perquè dic, no tinc res de les coses modernes. Però, bueno, però no sé si està acabat o no, tampoc no ho sé. Clar, fa molt temps que està i me'l vaig parar a mirar aquell dia. Bueno, i després, que s'ha hagut d'esperar a podar la morera d'aquí al cantó de la plaça Herta Flanken a que vegin la plaça, perquè la morera invaïa el carrer i estava tot brut, i vaig pensar, mira, s'ha hagut d'esperar a fer la plaça a que podessin la morera. Només això, perquè era increïble. No sé. I no sé si ja està. Moltes gràcies. Hi havia una altra pregunta, paraula, aquí davant. Bona nit. Porto 86 anys aquí al barri i veig que hi ha una transformació de llavors a ara. Molt, i molt gràcies a que es pot exposar aquí la gent que pot exposar les coses. Jo parlava d'un assumpte més aviat de l'Ajuntament. L'Ajuntament, jo tinc demanades un ascensor, tenim demanades un ascensor amb un posto aquí al carrer Arenys, que fa 4 anys estem lluitant amb l'ascensor per poder sortir malalts que n'hi ha que no poden sortir, que fan 4 anys que no poden sortir de casa. L'ascensor porta, segons l'Ajuntament, porta una pega que s'ha de deixar 1 metre d'espai d'una paret mestra fins on comença l'ascensor. Això ens porta uns problemes econòmics enormes. S'ha de passar per una façana lateral, s'ha de fer malbé els balcons, les terrasses de dalt s'han d'inutilitzar, bueno, hi ha un problema enorme. Però la meva preocupació és que hi han demanat altres ascensors que no li han demanat res de tot això i ja fa un any que està posada. Jo pregunto per què amb un sí i altres no, de cara a l'Ajuntament. Ens pot dir el número? El... Perdó? Sí, l'Esperança li agafa el número de l'habitatge perquè en prenguem nota. La finca és carrer Arenys 46. Jo dic Albert Alsina. 36-285-051. Lletra què? Sí, em diuen que ja el tenen fitxat. Perdó? Que ja el tenen localitzat a vostè. Ja està? Que ja saben qui és. Vale. Moltes gràcies. La darrera pregunta. Un honor tenia la última pregunta. Sí. És igual. Amb els pressupostos, perquè em sembla exagerat 300.000 euros de pressupost per condicionar un pipicant a colla a l'entorn. Sisplau, jo sóc un propietari de gossos, no ho feu, no ho gasteu aquests diners. Aquí hi ha un exemple de com són els pressupostos públics. No poden, això no pot ser. I com aquest, que vigileu els altres. El cost de l'adequació del local de 700 metres, heu parlat de una xifra superior a 1 milió d'euros? O 1 milió d'euros? És exagerat. És exagerat. I la gent parla de despatxos. Per què es necessiten despatxos? Per què la gent jove necessita despatxos? Per què no comparteixen? I punt. Res de despatxos. Com a molt, una mampareta o una taula amb un separador. Però sembla com si la gent està en un moment com a ciutadà i quan ja arriba a tindre un despatx, ja s'ha acabat.
Bueno, doncs amb això acabaríem el Consell de Barri. Jo, com a regidora, puc dir que bueno, ara ja se m'ha passat una mica, però estic escandalitzada amb el que costa tot en aquesta ciutat. O sigui, tot és, o sigui, repeteixo, coses que he anat dient, o sigui, posar els autobusos de barri diumenges i festius, 1,3 milions, adequar un espai d'estada, un espai públic, 300.000 euros, una cruïlla semafòrica, 80.000, o sigui, semaforitzar una cruïlla, 80.000, o sigui, i això és, doncs, mira, jo faig el símil, això és com quan vas al mercat amb 50 euros i dius, hòstia, què me'ls he gastat, doncs això és igual, però amb molts zeros al darrere. O sigui, lamentablement, tot és molt car, però hem de fer un esforç per repartir els diners que tenim i precisament doncs, adequar locals per entitats és molt important i que puguin disposar de despatxos per compartir, per fer la seva activitat social, o sigui, diguem, despatxos per fer la seva activitat i sales més grans on desenvolupar la seva activitat, doncs és important. Això és un procés que s'està fent amb diferents entitats del barri i totes ja estan dient la seva. Ens agradaria que tot fos molt més econòmic, però no ho és i és part de la dificultat de governar aquesta ciutat, que tot és molt car i els diners doncs, precisament no ens sobren, però la nostra obligació doncs, és fer-los el... diguem, aprofitar i repartir aquests diners de la manera més equitativa possible. Això fa que moltes vegades molts projectes pues, es quedin fora, però diguem, intentem arribar al màxim de població del districte. Recollim el tema de l'ascensor, a veure quina és la diferència amb altres finques, perquè això és una qüestió sempre molt, o sigui, molt peculiar i molt personalitzada de cada finca. És difícil, no? A no ser que siguin dues finques idèntiques, que tinguin la mateixa solució constructiva per donar compliment a la normativa, però en tot cas ho recollim i ho mirem. I ara no sé si em deixo... l'acompanya. Què comentes? Perquè no quedi que el local d'entitats està ple de despatxos, dir que hi ha 4 despatxos compartits i d'això de 18 sales, que hi ha una sala d'actes polivalent, que hi ha 3 sales per l'esplai, hi ha 3 sales que són polivalents que tenen un espai de rocòdrom, hi ha 3 magatzems, hi ha 2 bucs d'assaig musicals per potenciar la cultura. Hi ha moltes més coses que no despatxos, que despatx jo crec que és la mínima expressió que abans ho explicava el Martí, diguem, del que serà aquest local, i que la majoria de metres, diguem, el que donen és molta vida i no feina de despatxo amb la pitjor de les excepcions del término, que també és necessària, però que no quedi com que he fet un local d'oficines per entitats, sinó que el que hem fet és un espai amb vida pròpia pel barri de la Teixonera i que les entitats que l'ompliran ens han ajudat a definir quins havien de ser els espais i si hi havia massa despatxos o massa poc, si hi havia massa espai de magatzem o massa poc, i tot això ha sigut compartit. Doncs ara sí, per fi, a les 10:20 de la nit, doncs donem per finalitzat aquest Consell de Barri. Moltíssimes gràcies per la participació a totes les entitats i sobretot als valents que us heu quedat fins al final. Moltes gràcies.